La seva tasca d'investigació s'ha centrat en la literatura catalana dels segles XIX i XX, fonamentalment en els camps de la narrativa i la memorialística. És membre del grup d'estudis de la literatura de 800 i col·laborador de la càtedra Màrius Torres de la Universitat de Lleida. Entre molts altres treballs, ha publicat la correspondència entre Rafael Tàsis i Ramon Xuriguera. I el seu camp que ens explicarà és la narrativa de Pedrolo. Endavant. Bé, bona tarda. Molt bé, bona tarda. De fet, parlaré de, sobretot, de, més que de la narrativa, parlaré del, del que és la, la novel·la de Pedrolo. I m'agradaria començar amb una carta que Manuel de Pedrolo escrivia el 6 de juny de 1987 a Jordi Castellanos a propòsit de les pàgines que aquest li havia tramès destinades al volum 11 de la història de la literatura catalana, unes pàgines que ell havia redactat conjuntament amb Maria Campillo. Pedrolo li deia a Castellanos el següent, diu: «Em crida l'atenció que mentre el vostre text dedica una mica més de 3 pàgines a allò que en dieu la meva primera etapa, a la qual pertanyen 13 obres, només en dedica un xic més de 4 a la segona, amb 36 llibres, i tot just 2 a la tercera, amb 22 títols. Això seria desproporcionat, ni que totes les novel·les tinguessin el mateix valor, i més ho és quan bé cal tenir en compte que hi ha un període d'aprenentatge i un altre de maduresa». De fet, la periodització que explicitava Castellanos, una primera etapa del 52 al 57, una segona del 57 al 71 i una tercera que anava del 72 fins avui, és a dir, per tant, al 87, era la mateixa que havia proposat Jordi Arbonès en el seu lúcid assaig Pedrolo contra els límits. Una primera etapa marcada per la presència de l'existencialisme i que esdevé un reflex fidel d'una època, que seria l'època de la postguerra, una segona etapa en què es dona prioritat a la temàtica política, social i nacional, i una tercera etapa que es caracteritza per un afany investigador en les possibilitats expressives del gènere de la novel·la. De fet, aquesta periodització, Pedrolo no la va qüestionar, o, si més no, la va donar per vàlida amb una carta que havia adreçat a Arbonès el 22 de juliol de 1979, quan, després d'haver llegit el manuscrit d'aquest estudi, li deia el següent: «Em sembla que t'ha quedat força bé a aquest nivell descriptiu en el qual et situes i que de ben segur ha d'estalviar la feina a d'altres estudiosos, si per atzar n'hi ha, que vulguin ocupar-se'n en el futur». Ara bé, el que se sorprenia Pedrolo d'aquest treball de Castellanos és de la desproporció entre el nombre de pàgines dedicada a cada etapa i l'atribuïa al fet que hi ha més tou d'informació, comentaris crítics, deia Pedrolo, sobre la primera etapa i part de la segona, que no pas sobre la darrera etapa, quan els meus llibres, diu Pedrolo, són pràcticament silenciats, tot i que és quan publico algunes de les meves novel·les més significatives. De fet, gairebé un any després d'aquesta carta, a l'entrada del diari de l'11 de novembre de 1988, Pedrolo llegeix el text definitiu que es publica a la història de la literatura catalana i se'n mostra disgustat. Sobretot disgustat per una qüestió, que és el fet d'haver menystingut algunes de les novel·les que ell considerava més aconseguides i que pertanyien a la darrera etapa de la seva producció. A la carta, que he esmentat del 6 de juny de 1987, Pedrolo assenyalava que la lectura errònia que feien Castellanos i Campillos de la seva obra era deguda al fet que és ingrat haver d'examinar més de 70 novel·les d'un autor que es proposava una totalitat narrativa. Però aquesta aventura hauria d'estimular l'estudiós, el crític, en lloc de temptar-lo a procedir a una mena de reduccionisme que no s'aplica pas a altres autors. De fet, el concepte aquest de totalitat narrativa és un concepte que Pedrolo va aplicar de manera sistemàtica a la seva producció. En parla en entrevistes, per exemple, la famosa entrevista que va fer el gener de 1970 Baltasar Porcel, en parla també en el llibre de Jordi Coca, Pedrolo Perillós, i a més en parla amb molta extensió, i també en parla en diverses entrevistes contingudes en un llibre que porta per títol Si em pregunten, responc. Només en citaré un exemple d'una entrevista que ell va donar a una persona que es diu Bernat Aurell. És una entrevista que sembla que no es va arribar a publicar, i ell
es negava Pedrolo a ser enquadrat en una tendència concreta. Diu, m'ha interessat sempre d'aconseguir una certa totalitat d'experiència novel·lística que no s'ha vist gens ni mica amb les etiquetes. Mai no he vist la necessitat de limitar-me. Bé, si Pedrolo va aconseguir aquesta totalitat narrativa i analitzar les crítiques que fa a Castellanos i Campillo pel seu estudi, és una mica l'objectiu del que intentaré parlar aquesta estona. De fet, Pedrolo era conscient de la diversa qualitat de la seva producció, una producció que ja s'ha dit sempre que és una producció marcada molt sovint per un desfasament entre la data d'escriptura i la data d'edició. De fet, Pedrolo deia, consideré sobre la seva producció, deia, consideré que és irregular com la de tots aquells que han escrit més del que no s'hauria d'escriure. Bé, com ho faré? Doncs aniré una mica de manera cronològica parlant d'algunes novel·les concretes de Pedrolo i a partir de les etapes que ell va fer, o que va proposar, perdoneu, Arbonés, i després faré una petita excursió al que és la recepció de les novel·les de Pedrolo a través d'unes enquestes que va fer la revista Serra d'Or. Bé, el primer cas, com s'ha dit, la producció de Pedrolo fins al 1957. Jo, personalment, d'aquestes novel·les, que n'hi ha un bon grapat, a mi, personalment, les que més m'interessen són les novel·les que recreen la vida d'una Barcelona sota el franquisme. Crec que són les novel·les que han resistit millor al pas del temps. De fet, això ja ho deia l'any 1954 Rafael Tasis, quan deia «Barcelonines i de la nostra època, en el sentit que els esdeveniments que s'hi registren van lligats amb els fets que hem viscut col·lectivament i que, plàguins o no, influïen a les nostres vides». Bé, això ho diu Tasis el 1954, però Víctor Martínez Gil el 2015, gairebé, per tant, molts anys després, diu exactament el següent. Diu, Pedrolo és qui ha ofert el retrat més clar de la sordidesa d'aquells anys, un retrat centrat en el món de les classes baixes, dels assalariats frustrats, dels qui no tenen horitzons. El que és curiós és que, per exemple, en un llibre que porta per títol La construcció literària de Barcelona, on Pedrolo no disposa de capítol propi, a diferència d'altres escriptors com Rodoreda, com per exemple Segarra, Soldevila, però és que fins i tot no es parla en cap moment del novel·lista Pedrolo. És a dir, l'únic article que hi ha que en parla és un article de Jaume Aulet que parla sobre els narradors de postguerra, però el que fa Jaume Aulet, i ho fa molt bé, però fa parlar dels contes de Pedrolo. Però de les novel·les d'en Pedrolo doncs, no se'n parla i és realment significatiu i trist doncs, que tinguem que hi hagi aquesta situació. Bé, en aquestes novel·les, què fa Pedrolo, que són una mica les que intento posar sobre la taula? Experimenta amb diverses tècniques narratives, però sempre al servei d'una història en què Barcelona i el món de la postguerra no són un simple taló de fons, sinó que és un personatge més. De fet, són novel·les que mostren l'aparició d'un novel·lista modern en el panorama ben trist de les lletres catalanes dels anys 50. Posaré alguns exemples. La primera novel·la que escriu, Helena de segona mà, el primer capítol és un capítol magnífic. El primer capítol és un capítol que explica com el personatge principal arriba des del poble i hi ha tot un, diguem-ne, tot un passeig per nombrosos indrets de la Barcelona Vella i de l'Eixample. Surten llocs com l'Avinguda de la Llum, la plaça de Catalunya, l'Arc de Teatre, el Passeig de Colón, la plaça Sagrada Família, tots aquests llocs. I són llocs que serveixen per exemplificar el contrast entre l'aïllament que impregna aquest personatge i la massa social que l'envolta. També aquesta novel·la és una novel·la molt interessant i que caldria que es recuperés algun dia, perquè és una novel·la que ja mostra aquest desig d'experimentació que travessarà la narrativa de Pedrolo. Per exemple, el cas de la reconstrucció que es fa de la mare del personatge principal a partir de múltiples perspectives, les innovacions tècniques, per exemple, el cas de l'alternança que ell fa de les tres persones narratives i que fan que eviti el que podria ser un excés de fulletonisme, que de vegades podria acabar fent malbé la novel·la i això, aquest ús d'aquestes tècniques no ho impedeix. Una altra novel·la, Cendra per Martina, que penso que ja és prou coneguda, les tres històries explicades des de tres punts de vista diferents. A més, cada narrador té una particularitat diferent a l'hora de narrar.
Per exemple, si agafen l'últim text, el text de la Martina, no hi ha diàlegs, ni tampoc hi ha divisió en capítols, i això és fet. I això ho apunta el personatge que representa, que és l'alter ego de Pedrolo, que és el Joan Grau, en el pròleg que fan aquesta novel·la. Aquesta és una novel·la que Pedrolo presenta al Joan Martorell i no el guanya. El guanya una altra novel·la barcelonina, que és La família de Roquí, de Xavier Benguerel. I Antoni Vilanova, quan en parla en diversos articles, justifica el fet que no l'obtingui Pedrolo i diu exactament, diu que li retreu el final melodramàtic que té. Bé, jo penso que és que senzillament no hi ha final en aquesta novel·la. Però Vilanova, quan es va publicar anys després, 14 anys després de ser escrita, diu, no s'estava de reconèixer què és, i cito Vilanova, diu, és pese a sus innegables defectos, no sé, jo penso que no n'hi ha tants, la más atrayente y amena de las creaciones novelescas de su primera época. Bé, hi ha més novel·les construïdes a partir d'aquestes tècniques retrospectives d'ambient barceloní, Balanç fins a la matinada, una novel·la que també crec que s'hauria de recuperar, que és molt interessant, que és estrictament personal, que és un prodigi de tècnica narrativa, és una novel·la que l'acció dura una hora, de 4 a 5 de la tarda, des que el personatge principal surt de casa fins que fa la primera visita prevista, ell és un venedor de llibres en un pis del carrer de Sant Gervasi, però llavors alterna constantment passat i present. Hi ha altres novel·les també molt interessants d'aquesta primera època, Una selva com la teva, Avui es parla de mi, no hi entrarem això, però sí que abans de tancar aquesta primera etapa m'agradaria fer una afirmació. I és que bé, Pedrolo no ha escrit mai cap novel·la sobre la Guerra Civil, però penso que hauria de formar part d'aquells narradors que n'han parlat a les seves obres en propietat. Pensem casos, la novel·la Cendra per Martina, que exposa els fets de la guerra des de dues perspectives diferents. El cas del relat de l'Adrià, des del punt de vista d'aquella persona que està obligada a agafar les armes per anar a lluitar al front. El capítol o el relat de l'Adrià quan parla del comiat dels soldats a l'estació de França és magnífic, o els mateixos combats al front. Però també ens parla des de la rereguarda, que seria el relat de la Júlia, on parla dels bombardeigs que hi ha sobre la ciutat de Barcelona. També aquest episodi de la Guerra Civil apareix a la novel·la Estrictament personal, on el personatge principal també està molt marcat pels records de la Guerra Civil. Hi ha un moment que diu cau una pluja molt intensa sobre la ciutat i això el porta a recordar un passat que ell volia oblidar. Diu, però de pluja ja em vaig quedar embafat durant la guerra. Diu, si abans m'haguessin dit que em passaria dies seguits, setmanes, amb la roba humida entre fang, no ho hauria pas cregut. I llavors això li fa que aquest personatge ens expliqui la seva experiència a la guerra. Dels motius pels quals no va arribar a escriure mai cap novel·la sencera sobre la guerra, això en parla el llibre del Jordi Coca en aquestes converses. Com que hem d'anar una mica apretats, doncs no m'hi senyaré. La segona etapa, com s'ha dit sempre, és l'etapa més, podríem dir, doncs, que Pedrolo comença a planificar el que és la seva totalitat narrativa amb el cicle de temps obert. Són novel·les que s'accentuen també els trets de denúncia. Només llegeixo una citació de Pedrolo al Serra d'Or del juny del 1961, on diu, afirma que diu, no crec en una literatura recreativa que no compromet ni l'autor ni el lector. Diu, hi ha un compromís indefugible de cada home amb ell mateix i el novel·lista té el deure de posar-ho en relleu. Una novel·la és més que una història ben o mal contada, és sempre un testimoni de la nostra condició, una presa de posicions i, en definitiva, un acte de protesta. Primera novel·la que comença aquesta etapa l'ha remarcat tothom, La mà contra l'horitzó, però aquesta és una novel·la que part de la crítica no la va entendre. I poso un exemple que és la ressenya que li fa Francesc Vallverdú. Diu que aquesta novel·la li aplica tres qualificatius: reiterativa, gratuïta i inconsistent. Diu, després de llegir la nota de la solapa, m'havia imaginat que La mà contra l'horitzó fos una cosa i n'ha estat una altra. Aquest mateix any, el 57, escriu La terra prohibida, no hi entraré, aquesta tetralogia. Hi ha altres novel·les que en parlen d'aquesta època, L'acte de violència, M'enterro en els fonaments, novel·les on cada vegada s'acosta cap a uns pressupòsits polítics cada vegada més explícits. La novel·la més
representativa, o potser la que ha tingut millor acollida d'aquesta època, és Totes les bèsties de càrrega. No en parlaré, només posaré una citació sobre la taula de Pedrolo en una carta a Arbonès, el desembre del 67, que li explica per què escriu aquesta novel·la. Diu, la seva intenció era descriure l'enorrament d'un ordre per un altre ordre, d'una cultura per una altra cultura, o sigui, l'obra de genocidi que un poble circumstancialment més fort emprèn contra un poble més dèbil. Després, aquesta justifica Pedrolo per què fa servir una càrrega simbòlica i alegòrica en aquest llibre. Ell ho explica en molts casos per qüestions de censura. Diu, la vaig escriure condicionat per l'ambient, aquest ambient que sempre ens condiciona. Diu, si hagués estat realista, li diu a Pedrolo en una de les entrevistes, diu, si hagués estat realista, no hauria passat, s'entén que no hauria passat la censura. Bé, el cicle narratiu dels anònims és el que culmina aquesta línia alegòrica sobre la llibertat. Ara bé, si a Totes les bèsties de càrrega el lector podia trobar les correspondències entre el símbol i la realitat sense massa esforç, això no passa als anònims. I Pedrolo era conscient d'aquesta dificultat. I Pedrolo li diu també a Arbonès sobre els anònims, diu, són obres complicades, plenes de trencacolls i d'interpretació difícil a nivell racional. Bé, probablement això pot explicar l'escàs èxit de vendes d'aquests anònims quan van poder veure la llum. Sobre Temps obert no en parlaré, hi ha el llibre de l'Antoni Montner Jordà, que és un llibre, jo penso que ho diu, si no tot, pràcticament tot, que se'n diu Temps obert, de Manuel de Pedrolo, entre les dues cultures, i per tant em penso que llibres com aquests m'estalvien aquesta feina. En aquesta etapa, bé, hi ha algunes novel·les que són interessants, que potser caldria que la crítica s'hi posés més, Un amor a fora ciutat, deixant de banda l'anècdota típica de la prohibició, s'hauria de parlar que és una molt bona novel·la. Una novel·la que a mi m'ha interessat molt perquè l'he rellegit ara, que és Milions d'ampolles buides, que és una novel·la molt, molt interessant perquè, clar, el que hi ha és una mena de tramat propi d'intriga policiaca, sempre al voltant del robatori perfecte, però el fet d'incorporar-hi aquells capítols que porten per dir-ho notes d'un viure civil, que són notícies periodístiques reals, o almenys semblen reals, doncs li donen un altre àmbit a la novel·la. I sense deixar de banda les dues mostres de novel·la policiaca que fa als anys 60, tant Joc Bru com Mossegar-se la cua, que crec que són novel·les que han guanyat interès i lectors amb el pas del temps. Són dues mostres molt bones de novel·la policíaca. Per exemple, el cas de Joc Bru sempre s'ha comparat amb la famosa novel·la El carter sempre toca dues vegades. La veritat, jo no sé quina de les dues és més bona, perquè penso que la del Pedrolo és tan bona com la novel·la nord-americana. I Mossegar-se la cua a mi personalment m'agrada més. Per tant, és una novel·la, a més, penso, molt ben construïda. Als anys 70, l'obra de Pedrolo es decanta per posar en un primer pla la investigació i l'experimentació de les tècniques narratives. De fet, en el llibre que he esmentat moltes vegades, de Jordi Coca, Pedrolo demostra conèixer molt bé l'obra d'Alain Roc Griller i tot el que és el tema del nouveau roman. Fuster, a la història de la literatura catalana contemporània, afirma que la forma de la novel·la se li converteix en una obsessió excitant. Ara bé, si en aquesta última etapa s'apropen les dates d'escriptura i de publicació de les novel·les, l'etapa també ve marcada per la davallada del nombre de ressenyes. Si mirem el que és l'inventari bibliogràfic que va fer Xavier García en els dos volums del seu epistolari, mostra com una novel·la que se'n diu Baixeu a recules i amb les mans alçades, que Pedrolo considerava una de les claus i potser la clau del com i el perquè de la meva novel·lística, només va tenir una ressenya. I novel·les com, per exemple, Joc tapat o No hi fa res si el comte Duc no va caure del cavall a Tàrrega, doncs senzillament no tenen cap ressenya. I d'això se'n queixa Pedrolo en el seu dietari. I possiblement doncs això explica que l'any 1985, almenys si ho tinc ben entès, és la data que escriu la seva última novel·la, que és Tot o nul, justament al gener del 1986 comença un diari que continuarà fins al gener de 1990. Bé, les novel·les d'aquesta etapa, només els podria citar, només parlaré un moment d'Espais de fecunditat irregular, sobretot perquè la ressenya que li fa Pere Gimferrer a la revista Destino
Ell el que fa és remarcar coincidències amb novel·les franceses i diu exactament, en exalta una cosa, que és el plantejament, diu, el plantejamiento radical más que en ningún otro novelista catalán de hoy. Bé, novel·les d'aquestes, els apòcrifs mateixos, també podríem pertànyer doncs, a aquest grup. Ara bé, les novel·les d'aquest que acabo, aquest tipus de novel·les, van resultar ser escassament comercials. Sovint no van passar de la primera edició i tampoc no van despertar l'interès en els lectors i en els crítics que pretenia Pedrolo. De fet, Pedrolo li fa una confidència a Arbonés el 27 de setembre de 1980, on li parla de l'escassa venda dels anònims i li dona l'opinió que de Joan Baptista Cendrós. Cendrós li havia dit a Pedrolo exactament el següent. Diu que la gent volia novel·les més planeres, com Cendra per Martina. I això és el que li diu Pedrós a Pedrolo i Pedrolo ho comenta a Arbonés. D'aquesta etapa, novel·les que penso que han suportat, des del meu punt de vista, el millor el pas del temps. Les novel·les de gènere. La mateixa novel·la, Algú que no hi havia de ser, és una molt bona novel·la policiaca, i després, diguem-ne, les novel·les de ciència-ficció. No tant el mecanoscrit, jo penso que el mecanoscrit és la novel·la de ciència-ficció menys aconseguida, però tant Succés simultani com Aquesta matinada i potser per sempre, penso que són novel·les realment molt bones pel que fa al gènere de la ciència-ficció. De fet, Pedrolo se'n desenganya del que és l'escriptura, en parla en cartes diverses a Arbonés, i només citaré un moment. Diu, la veritat és que cada dia em fa més mandra escriure, potser perquè ja he escrit massa i em pregunto amb un natural escepticisme què puc afegir a tantes i tantes pàgines. M'adono que els altres, i no tan sols els literats, de vells comencen a repetir-se enutjosament i en concloc que no puc pas ser una excepció. De fet, aquesta carta, que és de l'agost del 82, tot això crec que s'hauria d'emmarcar en un context que és inicis dels 80, on tot el que és la literatura experimental ha perdut molta força, pràcticament podríem dir que s'ha esgotat, i es consoliden o sorgeixen nous novel·listes, poso per cas Jaume Cabré o Jesús Moncada, només per dir dos noms, que fan una narrativa més d'acord amb els nous gustos del temps, una narrativa més caracteritzada pel retorn a una narrativitat més intel·ligible i podríem dir fins i tot unes fórmules més adaptades als sempre exigents criteris de mercat. De fet, a ulls de crítics i lector, Pedrolo havia deixat de banda el que Joaquim Moles considerava la seva gran virtut com a escriptor. Moles deia que el millor que tenia Pedrolo és la seva capacitat d'ordir trames i de saber narrar-les amb fluïdesa. Acabo amb un apunt per veure una mica quina és la recepció de les novel·les de Pedrolo entre la crítica. Em basaré en les quatre enquestes que hi ha a la revista Serra d'Or i en la guia de literatura catalana contemporània. Bé, la primera enquesta, aniré molt ràpid, setembre del 1964, Albert Manent, signa M, però evidentment és Albert Manent. Les novel·les més votades, La plaça del Diamant, B. Arnold, La sala de les nines i Combat de nit. Pedrolo només obté un vot per una novel·la que se'n diu Una selva com la teva. Com és valorat Pedrolo en aquells moments? Què obté vots de Pedrolo? Els llibres de contes, Crèdits humans, Violació de límits, una novel·la curta, Domicili provisional, però que la posen dins dels contes i narracions, i és valorat com a autor dramàtic amb la peça Homes i no. Hi ha gent que dona la seva opinió, Tasis, per exemple, Serraïma, i diuen, clar, no votem Pedrolo perquè el que més ens agrada és inèdit. Segona enquesta, abril del 1971. Han de seleccionar les obres datades entre el 64 i el 70. I aquí Pedrolo queda en segon lloc. Guanya El dia que va morir Marilyn, amb 11 vots, de Terenci Moix. Després ve la seva novel·la Totes les bèsties de càrrega, que en té 9, i Un lloc entre els morts, de la Maria Aurelia Campmany, que en té 8 vots. Però un canvi de tendència ja l'apuntem a la guia de literatura catalana contemporània que va preparar Jordi Castellanos el 1973. S'havien de triar, hi havia 300 obres i d'aquestes 300 n'havien de sortir 50, que eren les que havien de formar aquesta guia. Hi havia obres de Pedrolo, n'hi havia 4 o 5. Pedrolo només obté 2 vots com a novel·lista, tots dos per Totes les bèsties de càrrega, i 2 vots com a dramaturg
amb homes i no. Resultat de tot plegat, Pedrolo no entra en aquest cànon perquè necessitaven 3 vots. Per tant, queda fora d'aquestes 50 millors obres de la guia de la literatura catalana contemporània. I aquest desinterès per l'obra i per la novel·lística de Pedrolo s'explicita encara més en les dues últimes enquestes de Serra d'Or. Una, la de l'abril del 82, que tracta de les novel·les del període 71 al 81. Novel·les que surten votades, Mirall trencat, primera, L'adolescent de Salt del Mesquida i Cavalls cap a la fosca de Baltasar Porcel. Només hi ha una persona que vota una novel·la de Pedrolo, que és Francesc Pérez i Moragón, que vota hem posat les mans a la crònica. La darrera enquesta, abril del 2001, i que consistia en escollir les millors obres de la literatura catalana del segle XX. Aquí voten 50 crítics i ajunten, no sé per què, perquè també no es diu, novel·les i narracions, tot junt, novel·les, contes, narracions, tot plegat. Donen la llista de les 11 més votades. Pedrolo no hi és. Més votades, Veant la sala de les nines i Mirall trencat. Pedrolo només obté 5 vots com a dramaturg amb Homes i no. De novel·les, absolutament res. Però, i encara és més greu, Pedrolo tampoc apareixia entre els 12 noms més votats d'escriptors catalans del segle passat, considerant el conjunt d'obres i gèneres en què van participar. Per tant, agafaven tots els que havien votat, poesia, novel·la, teatre, assaig, els ajuntaven tots i a veure quin era els més votats. Dels 12 noms, encapçalen Espriu i Sagarra. Pedrolo no hi és. Acabo. A la nota del dietari de 23 de març de 1986, Pedrolo indicava les novel·les de la seva producció que salvaria, perquè les considerava excel·lents, i salvaria excel·lents són citacions seves. Eren Totes les bèsties de càrrega, Els anònims, Espai de fecunditats irregulars, Sòlids en suspensió, Baixeu a recolegi amb les mans alçades, Els quatre apòcrifs i No hi fa res si el comte duc no va caure a Tàrrega. Totes novel·les redactades entre el 65 i el 1980. Amb l'excepció de la primera, és a dir, Totes les bèsties de càrrega, potser no són les novel·les més significatives de l'autor o les que han resistit millor el pas del temps, a diferència d'altres per les quals no sentia Pedrolo tanta estima i que tanmateix esdevenen, des del nostre punt de vista, autèntiques fites de la novel·la catalana de la segona meitat del segle passat. Penso en novel·les com Cendra per Martina, Balanç fins a la matinada, Estrictament personal, Acte de violència, M'enterren els fonaments o Mossegar-se la cua. Tot i que la nostra opinió sobre l'obra novel·lística de Pedrolo és més a prop de l'expressada per Castellanos i Campillo que no pas de la del mateix autor, no ens podem estar de recordar la coneguda afirmació de Rafael Tasis el 1954, quan Pedrolo només havia publicat un llibre de contes, que era El Premi Literari i altres coses, i una novel·la breu, que és Es vessa una sang fàcil. Deia el següent, Tasis: Manuel de Pedrolo és el novel·lista català més considerable d'aquest segle. Bé, ens podríem plantejar si aquesta és una afirmació exagerada. Jo, personalment, no la desmenteixo, de cap de les maneres. I més si tenim en compte que parlem d'un escriptor que va cercar en tot moment la totalitat narrativa. Si la va assolir o no, ja depèn dels gustos de cada lector. Per mi sí. Però que Pedrolo va deixar al llarg de la seva trajectòria nombroses novel·les d'un inequívoc interès i qualitat, començant per Cendra per Martina, és, a dia d'avui, crec que és del tot indiscutible. I ho deixo aquí i moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Josep Camps. Ara tocaria la intervenció de Maria Dasca. La presento igualment, oi? Perquè és doctora en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, ha impartit classes de llengua i literatura, cultura i traducció literària a la Universitat de París de la Sorbona i llengua i traducció a la Universitat Pompeu Fabra. Actualment és professora d'estudis catalans a la Universitat de Harvard i professora consultora de literatura catalana i teoria literària a la Universitat Oberta de Catalunya. La seva àrea d'estudi és la narrativa actual en revistes de divulgació acadèmica, on ha publicat nombrosíssims articles, i parlarà dels contes de Pedrolo, i us en parlarà des de la pantalla. Oi? Hola, molt bona tarda.
Volia agrair moltíssim al Francesc Foguet i a la Montserrat Bacardí que hagin tingut la paciència de convidar-me en un acte pedrolià en el qual em sento una mica intrusa i també que m'ho hagin deixat fer tot i els entrebancs tècnics des de la distància, no? Perquè realment s'agraeix moltíssim aquesta capacitat d'adaptació per part de l'organització. Un cop dit això, com que el temps corre i no voldria excedir-me en el temps assignat, començo la meva ponència. Una ponència que se centrarà bàsicament en la producció de contes de narrativa curta en el marc de la trajectòria literària de Pedrolo. D'entrada, volia dir que analitzar els contes de Pedrolo en un marc d'un simposi com el que ens ocupa té principalment un avantatge. Es tracta del fet que els seus llibres de contes es pogueren publicar pocs anys després de ser escrits i van reconnectar, per tant, amb un públic concret. En aquest sentit, en una època de fortes restriccions i tisorades, gaudiren d'una difusió excepcional. Això és especialment important en un escriptor que, seguint Moles, tenia, cito, un sentit molt fi del carrer i de l'actualitat i de la citació, ja que ens ajuda a entendre com fou rebut als inicis de la seva trajectòria. A més, ens permet d'esquivar aquella crítica tan compartida entre els estudiosos pedrolians que consideren que una part de les causes principals a la mala recepció de l'obra de l'escriptor es deu al decalatge entre el temps d'escriptura i el de publicació. Pedrolo, com és sabut, considerava la realitat com el punt de partida d'una ficció, l'objectiu de la qual era justament interrogar-la, i emprar la literatura a fi d'experimentar amb totes les possibilitats de qüestionament dels límits que aquesta realitat, viscuda i concreta, imposava. A través d'una obra qualificada de mastodòntica, que evoluciona a través de l'experimentació amb el gènere i les tècniques narratives encaminant-se cap a l'elaboració de l'obra total, Pedrolo es configura com un dels narradors més importants i insòlits de la postguerra i la transició, i ho fa desgrat de les pèssimes possibilitats de projecció que la immediata postguerra indicava escriure. Rellegir els contes de Pedrolo avui ens permet de corroborar un cop més la distinció que els especialistes han fet entre dues èpoques creatives. El Josep Cans parlava de tres, que en el cas del conte, tenint en compte que des de publicar contes durant els anys 70, més que parlar de tres èpoques, jo crec que és pertinent parlar de dues èpoques i, per tant, eliminada aquesta època que l'interès per la realitat del moment seria l'interès principal. En aquest cas, jo crec que cal parlar de dues èpoques creatives que, a més, corresponen a dues fases de recepció. Triadú va dir que l'escriptor té una primera època de dificultats, que té un plebuig, i una de facilitats en què desenvolupa un avantguardisme racionalista. Moles, per la seva part, va distingir entre la recepció dels 50, en què es dona a conèixer com a novel·lista modern i de grans proporcions, i la dels 70, amb una obra escrita en reacció contra el realisme, caracteritzada per l'experimentalisme i la barreja d'ideologia marxista i independentista. Aquesta divisió coincideix plenament amb dues etapes en què escriu i publica contes, del 38 al 56, seria la primera, i del 75 al 40, amb algunes excepcions. També s'emmarca en l'horitzó d'expectatives establertes per, d'una banda, la literatura de cada època, condicionada per moviments com l'existencialisme, la novel·la objectiva i el textualisme, i de l'altra, els constrenyiments imposats per la censura. L'objectiu d'aquesta ponència és rellegir els contes de Pedrolo tot tenint en compte el marc d'ordenades en què s'inscriu. En total, es publicaren un conjunt de 181 contes, aplicats en 16 llibres i reeditats en els 5 volums de contes i narracions de l'obra completa. Aquesta obra completa aparegué editada per Edicions 62 entre el 74 i el 97, on també es recollí un conte eròtic inèdit, La iniciació de la Cèlia. En la nostra anàlisi partirem d'aquesta edició, a la qual podrem distingir les dues etapes de què parlàvem abans. Els tres primers volums aparegueren molt poc temps, entre el 74 i el 75, en aquest format, no? Aquest format d'etapa dura, color marró, prop de la col·lecció que es completa de 62,
I els dos darrers van aparèixer 20 anys després, dels tres primers, van aparèixer entre el 94 i el 97, un altre format, aquest format de color vermell granat, un dels volums tenia letres decorades al llom i l'altre va reproduir la fotografia de l'autor i les lletres del llom passen a ser blanques. Per tant, fins i tot les condicions de recuperació de l'obra dels contes de Pedrolo en el marc de l'obra completa marquen aquesta distinció, no? Entre dues tapes a través de dos formats diferents i dos colors diferents. Atesa les limitacions temporals de la ponència, la meva anàlisi se centrarà en tres aspectes que considero clau en el desenvolupament de la trajectòria contista de Pedrolo. Primerament, analitzaré la idoneïtat de l'etiqueta d'autor i títol. En segon lloc, estudiaré l'adaptació de la poètica pedroliana a les perspectives del gènere, el gènere del poeta. I finalment, em centraré en l'anàlisi d'alguns dels més significatius dels contes pedrolians, posant-los en relació amb la poètica a l'escriptura. En un article publicat a Serra d'Or el 2015, en commemoració dels 25 anys de la mort de Pedrolo, Víctor Martínez Gil considerava que l'oblit de que era víctima a l'escriptor era degut, entre d'altres causes, a la manca de representativitat de la seva obra. Al seu entendre, el fet que la seva literatura fos difícilment encasellable feia que acabés sent vindicada com a pròpia d'un escriptor mític. Amb aquest concepte, l'estudiós es referia a aquell tipus d'escriptor, i cito, que recull el seu temps i el transmet en culpa, aparentment elevada, i que situa el seu pensament dins les expectatives del lector. Fi de la citació. Pretendria reprendre l'afirmació de Martínez Gil per valorar-ne l'aplicabilitat en el cas dels contes, un gènere que, pel fet de ser difús en antologies, sol implicar unes premisses de la representativitat i que pot incloure en textos marques pròpies de literatura de gènere. De tots els reculls publicats en vida de l'autor, incorporats a l'obra completa, només un, Trajecte final, de 1974, ha estat interpretat en clau de gènere de la ciència-ficció en aquest cas. Es tracta, més, d'un dels volums que ajudà a consolidar la popularitat de la seva obra, aparegut el mateix any com que no sigui el segon origen. En termes generals, podem veure, per tant, com la lectura dels contes pedrolians depèn de part de les expectatives del lector del moment, clarament condicionades per la publicació d'altres obres. Si analitzem les dues antologies pòstumes, gairebé ningú i altres contes del 1940 i 18 contes del 2009, publicades a distància de 19 anys, arribem a una conclusió similar. Els antòlegs, Joan Closa i Jordi Cuca, decideixen a l'hora d'establir criteris en els quals s'elimina el de la representativitat de la selecció. De fet, opten per regir-se pel criteri de la diversitat temàtica, formal i d'èpoques, interès i la qualitat literària. Al capdavall, diuen, pretenen reflectir la curiositat que hi ha al darrere de la diversitat pedroliana per dir que tots privilegien quantitativament l'obra dels 50. Closa, a més, opta per prioritzar en el títol del recull un dels contes de crèdits humans, l'obra perdonada amb el Premi Víctor Català. Adaptant-se a les expectatives d'un lector generalista, acostumat segurament a navegar en un mar de propostes eclèctiques, amb dos antòlegs eliminen aquelles marques que podien ser inici de representativitat i reactiven en l'opció una de les lectures de Pedrolo que d'ençà del 1954 la crítica ha anat revalidant. Es tracta de la idea, expressada per Tàcis, que en l'obra pedroliana hi ha, i cito, la vocació per fer la crònica realista de la realitat i la vocació d'alterar aquesta realitat per crear-ne una altra distorsionada i potser més atraient, més significativa i més elàstica. Fi de la citació. Jordi Coca, 18 anys després, ho expressarà en termes similars en afirmar que Pedrolo, i cito, sent la necessitat d'articular dues de les seves passions, la literatura realista, fàcilment entenedora per un públic senzill, i la supressió d'un concepte de realitat a través de plantejaments de distorsió temporal, de forçar les situacions exteriors i de passar a primer pla algunes de les tècniques narratives
sorgides al llarg del nostre segle. Fi de la citació. Segurament és gràcies a aquest doble eix, a partir del qual s'elabora tota la seva narrativa, que Pedrolo es converteix, citant Jaume Vidal al Cubell, en un escriptor de gran pas de la cultura. És mit cult, però, Pedrolo? L'etiqueta resulta problemàtica si l'apliquem en el sentit original, encunyat per Dwight McDonald el 1962. Si l'apliquem, però, entenem per mit cult el producte resultat dels esforços per dignificar la cultura de masses emergent, resulta del tot operativa i ens ajuda a entendre al capdavall l'evolució de l'obra de l'escriptor en el marc d'una societat de cultura mitjana o middle-brown. Com és sabut, ara el que faré serà fer un seguiment de tota la producció de contes de Pedrolo seguint l'ordre cronològic. Com és sabut, l'escriptor destaca com a contista a partir dels 50, a partir del moment que es consagra com a narrador d'obtenció al Premi Joanot Martorell de novel·la el 1954 i el Víctor Català conta dos anys després. Des del primer moment, per tant, les novel·les i els contes el que fan que Pedrolo, l'obra de Pedrolo, sigui vista com una novetat. Una novetat que Mola s'entendrà com a part del relleu generacional capitanejat pels escriptors de cita de narradors. El seu reconeixement com a narrador implica també que hi hagi un traspàs de temes i motius involucrats de la novel·la, tal com analitzat detingudament Jordi Arbonès. L'exemple més conegut és el de la narració El millor novel·lista del món, del recull El temps de les venes, del 53-54, on, com observa Jordi Coca, la grafomania dels internats en un psiquiàtric sembla anunciar el projecte d'obra total que és temps obert, desenvolupat una dècada després. El conte, segons confessa l'autor de Barcelona el 1980, serveix per entrenar-se, ja que és, cita Pedrolo, un projecte més modest que la novel·la. Després, però, ha deixat d'interessar-lo perquè li resultava massa curta escriure, almenys així ho diu. No l'abandonar del tot i l'utilitzar com a base a les experimentacions dels 80. Segurament, un dels elements que fan que la pràctica del conte li resulti més còmode és l'adequació a una regulació específica, o bé imposada criteris externs, de la normativa al Premi Víctor Català, que obligava a presentar llibres entre 150 i 200 pàgines, i era un criteri que alguns novel·listes de l'època havien qüestionat, o bé per criteris interns del gènere, com el de la brevetat. La brevetat ha estat considerada pels estudiosos del com les seves bases constitutives. En sentit estricte, la narrativa breu es fonamenta en la lògica elíptica, és a dir, que la intenció té més en menys mots. Pedrolo, com a contista, ha de practicar una economia discursiva en la qual l'elipsi juga un paper fonamental. Això l'obliga, d'una banda, a seleccionar allò que considera prescindible per a la narració i, de l'altra, a ser exacte en la tria de mots. Podem veure un exemple a el conte interior. La narració amb què es clou el recull, l'interior és el final, un títol que en part anuncia el desenllaç de la història. El relat, d'una durada d'un dia, es construeix a partir de tres plans. La descripció per part d'un narrador de les accions externes que fa el protagonista, un home de mitjana edat. Segonament, la descripció de les imatges en què es fixa el personatge, per tant, hi ha una visió interna del que fa aquest protagonista. I, finalment, el pensament d'aquest producte d'enverinar o no la seva dona. Tots tres plantejaments, alternats al llarg de la història, es focalitzen en aspectes concrets del relat i n'ofereixen informació per si. Per canviar d'època, l'obra dels 80, l'elipsi, serà molt més acusada. Per tant, serà una tendència que portarà als extrems, no? I sobretot es combinarà amb salt en el temps. N'és un bon exemple el conte Canvis històrics de patologies diversament ocultes, un text de tres pàgines escasses. Mentre llegeix, el lector es troba amb dues dificultats. Haver d'esbrinar qui són els personatges que aniran canviant de nom d'espai temporal amb molt poc espai, durant el text,
per atenció a les modificacions en les veus narratives. La substitució de noms per referir-se al mateix personatge, situacions i temps diferents, és una estratègia freqüent que en aquest cas li permet de qüestionar uns dels canvis històrics orals. Aquesta manera de procedir recorda els enfocaments que Francesc Xavier Vall destaca en l'obra dels 50, simbòlic o abstracte, centrat en les situacions, i el concret o realista, centrat en els personatges. Sovint, però, la frontera no és clara i és freqüent trobar en el recull narracions o plantejaments diferents, complementaris entre si. De fet, el mateix Pedro destacava que és que la creació de determinats ambients o caràcters, el que interessava era l'articulació del conflicte, que és el que pot donar, segons deia en una anàlisi crítica sobre l'obra d'Espinàs, aquesta articulació del conflicte és allò que pot donar una veritable transcendència humana o. Per aconseguir-ho, calia articular un determinat fons ideològic a partir de dos valors artístics clau, la complexitat i la cohesió. És per aquest motiu que, si bé la seva literatura ha estat vista com a testimoni d'una determinada època i ambient, la vida urbana com a corrent de postguerra, aquest reflex no està en la conseqüència d'una voluntat representativa, sinó l'efecte d'una determinada construcció instada per la realitat però no reproduïda mecànicament. A la darrera, al darrere de la voluntat d'un escriptor en termes de Jordi Coca, ocasionalment realista, trobem un narrador que transcendeix la realitat tot palesant el que Fuster manà la immensa tristesa urbana de l'època. En general, Pedrola s'assenyeix a les prerrogatives del conte en un itinerari que comença en els 50 amb la descripció d'ambients i situacions de base realista i que evoluciona cap a una abstracció, tant en les localitzacions com en el conflicte que serveix de motor a l'atenció. En els tres primers llibres publicats, el Premi Literari Més Coses, i Filip Provisional Interior és el final, aquests tres primers llibres introdueixen conflictes que fan contrar una de les premisses que sustenten la societat al moment, amb especial atenció a la vida matrimonial o familiar. Moltes de les situacions abordades es resolen a través d'una naturalitat que neutralitza el possible conflicte o que l'assumeix, de fet, com a part inherent de l'experiència humana. Això és el que veurem a La meva desconeguda es porta, o Història de qualsevol, on els protagonistes reaccionen acceptant el primer, la desconeguda que afirma ser la seva dona, i el segon, la vida d'amant que li ofereix la relació amb un estudiant. A través d'aquestes ficcions, Pedrolo mostra, sense tabús ni filtres, la realitat d'un moment, sintetitzant amb corrents com l'absurd, en el primer cas, o el neorealisme, en la mirada entre resignada i denunciatòria que projecta l'escriptor envers el món de la prostitució. Aquesta aproximació a la realitat s'entén de les narracions més llargues del període, Domicili Provisional i Diàlegs d'un fugitiu, recollides en el tercer llibre. La primera, un llarg monòleg contesc, explica el trencacoll d'un jove en una pensió on s'acumulen els residents i les desgràcies. La segona, concebuda com a rèplica a la primera, és de les poques narracions que tractarà les conseqüències de la Guerra Civil de manera molt velada. El llibre següent, El temps a les venes, amb personatges i trames més dramàtics, dinsen dels temes que abordaran les narracions. Es tracta de la reflexió sobre la capacitat de decisió humana en unes circumstàncies que posen barreres. A través de la metàfora del temps aturat, s'exposen situacions sense sortida, com agafar un tren per anar a veritat en anglès i no arribar-hi mai, a buscar una dona i coincidir amb un altre home que també la busca i acabar assumint la impossibilitat de trobar-la. Els jocs amb el temps, ja siguin temps simultanis, temps que duren o temps que retarden, condicionen els episodis explicats a on hi ha tothom, que inclou una de les narracions més punyents del recull, els vius i els morts. Aquest conte té una estructura similar a la de Sang cremada del llibre següent, Cinc cordes. Els vius i els morts, la mort de la protagonista desencadena dos monòlegs, el de la seva germana, que es lamenta d'haver sacrificat la seva vida per satisfer els capricis de la petita, i el de la pròpia morta, l'existència de la qual
reprimida per l'horitzó asfixiant pagant. A menys equilibri entre les perspectives, s'han cremades el llarg monòleg que puntualment llença el protagonista al seu pare moribund. Es tracta, en els dos casos, de trames de base psicològica que, a través de plantejaments objectius, permeten introduir temes existencials, com l'amor. Cinc cordes, violació de límits, crèdits humans i crèdits recull són llibres que afegeixen nous pretextos a la reflexió sobre els límits. Destaquen, en aquest sentit, el tractament de motius relacionats amb la burocràcia del sistema funcionarial. Per la seva part, International Heading, un llibre ple de no-tocs, introdueix elements propis del gènere policíac que serà la base de les narracions de trajecte final. Amb això, fem un salt i entrem en aquest moment, que és un moment de transició pel que fa a la producció de contes de Pedrolo, que són els anys 70. De fet, trajecte final es publica en aquest moment, a mitjans 70, i la producció d'aquest llibre pot ser entesa, crec, no només com una represa del gènere, sinó també com a anunci del viratge que Pedrolo farà, tant a nivell d'imaginari com a nivell de forma, cap a la narrativa dels 80. Trajecte final és un conjunt de 7 narracions on es recreen imaginaris antiutòpics regits per una lògica totalitària. Els temes que s'hi aborden són propis de la ciència, són els propis de la ciència ficció. La reencarnació, la mort i la immortalitat, la vida extraterrestre, la vida artificial i el sistema. A través d'aquests pretextos, Pedrolo planteja un tema que ja havia tractat en els recursos anteriors, la impossibilitat de comunicació entre éssers diferents. A la diferència ocasionada pel sexe, s'hi afegeix ara la de l'espècie o la del temps, factors que impediran relacions de parella satisfactòries amb descendència. Aquest primer motiu, el de la dependència, el de la reproducció, associable a referències a la menstruació i als embarassos, s'intensificarà en la narrativa dels 80. En les construccions narratives pedrolianes s'hi han destacat tres elements, acció, narració i temps, i no pas escriure. Partint d'aquestes premisses, bona part de la crítica s'ha centrat en la manera com l'autor crea un home del carrer, que podria ser ell mateix, i el posició és el límit que el tensionen. En les narracions de base existencialista, aquest és el punt de partida per al moment de descoberta. L'acció, així, és el detonant per al desenvolupament narratiu, independentment del final obert o tancat que pugui tenir el content concret. En una crítica sobre l'obra de Joaquim Cuarcó, Pedrolo insistia que calia mostrar una acció total i necessària en unes determinades premisses. Aquesta acció total i necessària es pot relacionar amb els valors que l'escriptor considerava clau en la narrativa, la complexitat i la cohesió. Complexitat en la tria de situacions, que han de ser el màxim de diverses possibles, i cohesió en l'articulació al fil narratiu. Un dels valors que més ha destacat la crítica en relació amb les innovacions tècniques introduïdes per l'escriptor fa referència a la pluralitat en els procediments de composició i de disposició. És el Carbonès que destacarà a l'hora de parlar de la visió calidoscòpica dels personatges, la visió calidoscòpica de l'acció, la visió objectiva del personatge i l'ús de tractaments compositius com el cat a folt. En síntesi, la varietat en les formes de locució i disposició narrativa és un dels factors que contribueix a l'efecte de sorpresa i novetat de l'obra pedroliana, molt més freqüents en el conte que en la novel·la. Com s'entén aquest marc interpretatiu en l'obra dels 80? Quins canvis es produeixen en la locució, la disposició i les narracions pedrolianes a la televisió? Per respondre a aquestes preguntes, caldrà tenir en compte el context de la narrativa d'avantguarda desenvolupada en el període 1970-1985. Concretament, caldrà parlar de les noves pràctiques narratives, de la influència de moviments com el textualisme francès, el marxisme del Dussert o la psicoanàlisi lacaniana impliquen no només un trencament amb la tradició anterior, sinó una ruptura amb el model ètico-realista preeminent fins aleshores. En el cas de Pedrolo, al meu entendre, són els reculls com Creix el fang, 78, i Cap a la diferència antròpica del text del 80, els millors mostres d'aquesta influència.
El primer repeteix la mateixa situació. Una noia s'escapa d'un cotxe, entra en un bosc i és perseguida per una parella. Aquesta situació es repeteix a través de 12 fragments en els quals s'introdueixen variants. El segon recull, cap a la diferència entròpica del text, aplega 6 capítols numerats que reprodueixen un mateix relat. Un home veu un anunci d'un model al carrer i tot seguit es troba en una habitació amb dues noies que porten situacions de castigat. El noi s'escapa del pis, arriba a un parc i allí veu com una de les models dona el pit al pedó una dona segura. En ambdues històries, Pedrolo recupera l'alternança de discurs omniscient i monòleg interior, afegint-hi, però, pràctiques textuals rupturistes. Suprimeix la puntuació, fa un ús arbitrari a la interjecció, les majúscules i les minúscules, introdueix jocs de paraules i estructures sintàctiques sense sentit i paràgrafs sense principi. Aquestes pràctiques es poden relacionar amb l'anomenat textualisme, el moviment que preconitzava, i cito de Raúl Martínez Gili, que el llenguatge havia deixat de ser percebut com un sistema de representació per passar a ser l'única forma de realitat possible, cosa que desbancarà completament la qüestió de l'experimentació sobre la mímesi, és a dir, les maneres d'adaptar la representació a una realitat canviant, perquè es farà evident que la realitat no canvia si es construeix evidentment per a nous usos del llenguatge en condicions socials diferents. Es tracta, per tant, d'una aposta, una proposta que problematitza aquella base de complexitat i de cohesió a partir de la qual es crea un conflicte o l'insòlit, per dir-ho en termes calderjans. Aquest trencament amb el model mimètic realista es pot interpretar, de fet, com a transgressió de les convencions d'expressió en un moment en què aquestes convencions havien passat a ser considerades límit contra els quals s'erigeix la ficció. En desemantitzar el text, apunta Margalida de Pons, la pràctica textual s'aproxima a la noció partiana del plaer del text que retorna el discurs al subversiu d'adi semiòtic. Es tracta, a més, d'una aposta que connecta amb la poesia concreta que Pedro cultiva en aquell moment, per la qual cosa, segons han estudiat Xavier García i Maria Moreno Bitmar, caldria analitzar-la de manera conjunta com a part d'un corpus experimental en part inèdit. Els quatre darrers recullis, publicats entre 1985 i 1984, múltiples notícies de l'Eden, tecnologies diversament obscures, causa cada cantonada, 17 puntes i una excepció, alternen els plantejaments experimentals per recuperació al model mimètic o realista. Pel que fa als temes, el primer llibre recupera el motiu de l'agència a partir de diverses interpretacions del mite d'Eva Philip. El segon és un conjunt heterogeni de peces que combinen des de l'imaginari de la ciència-ficció fins a la barreja entre erotisme i religió. El tercer, segurament el més interessant dels quatre, aplega relats molt breus, de dues o tres pàgines, que s'interroguen sobre el que llegim i veiem a partir de la sobreposició de dos plans. I el darrer incideix en el motiu de la capacitat de decidir i actuar en situacions en què es qüestionen les expectatives dels personatges. Ja molt breument, per concloure, volia exposar tres idees de síntesi. La primera seria: l'anàlisi dels contes de Pedrolo permet indicar l'evolució d'una trajectòria que a partir d'un temps i d'un lloc coneixen els principis que regeixen la realitat i la forma en què podem referir-nos-hi. Per fer-ho, vesteix una literatura amb múltiples connexions entre sàtir i efectiva. El segon punt seria: l'activitat de contista de Pedrolo se situa en el marc d'unes tendències que foren uns dels principals revulsius de la narrativa de postguerra. Compte, en aquest sentit, es convertit en la plataforma més adequada per construir el vincle amb una societat i una realitat a la qual l'escriptor vulgui servir, a partir d'una proposta atenta a l'activitat del moment que cal recuperar el conjunt. I el tercer punt, el treball amb la prosa breu no només li permeté d'experimentar amb la gran varietat de veus i de plantejaments narratius, sinó que fou la part formal que sovint passa desapercebut, com el dels Calembourg, o com una determinada fisiologia, o
com el tema de l'humor, que és un tema que s'ha tractat molt poc i que sembla que és molt significatiu. Elements que no hem pogut tractar a fons en aquesta ponència, però que contribueixen, sens dubte, a definir l'estil colonià. Un estil que ens ajuda, com podria l'autor, a sobrepassar la realitat i, com diu Campmany, entrar més profundament en el plaer de la vida. Moltes gràcies. L'intervenció d'avui és de Josep Camps i Arbós. No. Ai, perdó, sí. No. Vols tortura. Sí, que està parlant del tercer punt, que l'experimentació literària i del temps. Sí, no destornem. Anem en Jordi Lladó, que així ja tancarem de veritat. És doctor en Filologia Catalana per la Universitat Autònoma de Barcelona. Va fer la tesi sobre el teatre de preguerra de Ramon Vinyes i s'ha especialitzat en el teatre català contemporani. Actualment col·labora en el darrer volum de la història de les arts escèniques que promou l'Institut del Teatre de Barcelona i les universitats dels Països Catalans. Està a punt de publicar un llibre amb David George sobre la comèdia de l'arte a Catalunya i ens parlarà del teatre de Pedrolo. Endavant, Jordi Lló, sisplau. Gràcies. Bé, vull d'entrada agrair a en Francesc Foguet i a l'organització el repte per brindar-me aquest treball sobre el teatre de Manuel de Pedrolo, enfocat des de la vigència de l'escriptor que marca tot el simposi. Les peces de Pedrolo han estat força estudiades, però per contra poc representades. Recordem que l'autor, a posteriori, desqualificà aquesta part de la seva obra amb substantius tan rotunds com fracàs o error i que explicà ell mateix per la deficient recepció obtinguda. Acotades les seves obres als cercles del teatre independent, no arribaren més enllà de la representació única, amb sort repetida per un grup diferent al de l'estrena, que solia ser, entre d'altres, l'Agrupació Dramàtica de Barcelona o el Teatre Experimental Català. I el Pedrolo, que encara que amb precarietat, com s'ha remarcat avui, va assolir una cosa tan difícil en l'àmbit català com la professionalització, i que va consolidar un nombre ampli de lectors, va optar, ens diu ell, no evitar la dispersió i no ser a tots els fronts. L'autor defineix el seu teatre com un dispositiu per vehicular determinades inquietuds i omplir buits dins l'escena catalana. Una provatura que aconseguí un parcial èxit d'estima entre la crítica, insisteixo en això de parcial, entre la crítica i l'acadèmia, però no va assolir la popularitat anhelada i a posteriori també Pedrolo li concedeix tan sols un interès històric. Les anàlisis que en el seu moment ja feren Xavier Fàbregas, en Guillem Jordi Graells, Jordi Coca, Enric Gallén, Ramon Rosselló, entre d'altres, han matisat l'impacte de l'absurd i de l'anomenat absurd i de l'existencialisme en la dramatúrgia pedroliana. És un tema que jo no penso abordar en detall, tot i que és un element d'anàlisi que mai no he exhaurit. Per situar-nos, recordaré que després d'unes temptatives primerenques, Pedrolo restà colpit per la lectura de Tot esperant Godot, inspirat potser més en el paisatge, avui es parlava d'estratègia, no? En el paisatge que en el fons de l'obra de Beckett va iniciar amb Kruma, l'any 57, la seva, entre cometes, en dic jo, tècnica de cambra, amb què jo he titulat aquesta intervenció, i amb què ell va batejar una de les seves peces. Però abans d'entrar amb Kruma i amb el que segueix després, jo vull parar esment a una obra una mica anterior, que és La nostra mort a cada dia, del 56. És una d'aquelles tentatives que jo considero un exercici destacable per arribar a un públic ampli, que és un dels objectius sempre cerca Pedrolo en tota la seva producció. Malgrat que després ell diu que no li va satisfer gaire. Penso que és una, diríem, gairebé una pièce ben fet, amb una temàtica materlinquiana o simbolista, és a dir, la mort personificada, avui s'ha parlat de la mort en la poesia,
i de la mort en la narrativa pels mateixos anys, és a dir, pels 50. Vestida d'un drama d'ambient burgès, podem dir que frega de lluny, però el limita, amb els plantejaments del teatre de Joan Oliver els mateixos anys, sense deixar de ser un Pedrolo. La diferència amb tècnica de cambra, amb l'obra tècnica de cambra, que aborda un contingut similar, però amb uns paràmetres ja de l'absurd o absurdistes, és evident. Però bé, jo vull recordar, i ara parlàvem amb en Jordi Coca, que La nostra mort de cada dia ha estat, que em consti, l'única obra de l'autor representada durant 3 o 4 dies al nostre Teatre Nacional de Catalunya. Jo no la vaig veure, ja en parlàvem ara amb en Jordi, jo l'he vista per YouTube, no? I és molt diferent de veure-ho en directe. No? Jo l'he trobada amb la meva visió a través de la càmera, a través de l'ordinador, amb un tractament esperpèntic que, en general, que no dubto que fos el més adequat. I aquí doncs, és una cosa que estàvem parlant ara i que seria interessant de contraposar. No? En tot cas, i anant-me'n una mica, si un divertimento de política ficció de Joan Oliver, com el 30 d'abril, que era considerada una obra menor, va ser recuperat i aplaudit al Lliure de Gràcia, el pastijat Lliure de Gràcia als anys 80, aquesta obra de Pedrolo cediria aquest tipus de teatre convencional en la forma, però literàriament sòlid, que tampoc tenia la nostra escena en aquell moment, llunyà dels paràmetres doncs, dels d'Adamov, del Ionesco, del Beckett, tan en boga que era aquella famosa llista que va denostar Joan Oliver i que va posar el Pedrolo també. Anem ja doncs, una mica a la tècnica de cambra. El 57, doncs, Pedrolo endega aquest mecanisme. Ell construeix uns espais quasi buits, uns espais closos, uns espais transitoris, avui potser en diríem uns no espais, i experimenta sobre determinats capteniments humans en una desena d'obres escrites només en 6 anys, que és la part més significada de la seva dramatúrgia. Diu Pedrolo, la idea de cambra era escènicament seductora. Després també hi ha un altre moment que diuen, les teves cambres són com les de Pinter o les de Sartre, i diu, bé, no, jo vivia entre reixes, no calia basar-me en cambres de ningú. I avui s'ha parlat també aquest matí de la sensació de viure entre reixes, la sensació biogràfica, no només la literària. El cas és que entre Cruma del 57 i l'ús de la matèria en aquesta desena d'obres vesteix aquest marge de situacions insòlites amb uns personatges que se situen sempre, d'entrada sobretot, en un pla de desconcert, d'interrogació amb si mateixos o entre ells. S'hi qüestiona l'eficàcia, el valor del llenguatge, que és un element recurrent al tot el teatre contemporani, des de Beckett fins ara, fins al drama dels 90, per exemple. Un fragment molt curt de darrera versió per ara. Diem coses sense solta. Això és el que em revolta, que res del que diem no vol dir res. Per una banda hi ha això, però després hi ha la tesi o el problema, la confrontació que és molt productiva en moltes d'aquestes obres, entre, per una banda, el conformisme, la inhibició culpable, el que ell en diu la mala fe, a una actitud de recerca o de revolta. Seria, doncs, un teatre filosòfic en segon grau. L'autor li reconeix ell mateix un pòsit moral que concordaria amb el famós compromís sartrià. Aquesta lluita l'acosta a vegades a l'il·lusionisme negatiu del barroc. Açò que el defecte defineix l'home com, obro les cometes, una criatura mentidera sotmesa a complaences egoistes i a il·lusions interessades, limitada per 2 fites blanques que tanquen un món transitori. Pessimisme, doncs, el famós pessimisme de Pedrolo, i en el teatre potser més. Aclimatació de l'alteritat heideggeriana i l'estranyament, però que ens du al moll de l'os de la seva producció, que no és altra que la llibertat. Jo diria que el tema de la llibertat va més enllà del teatre, sinó que abasta molta part de la seva obra. En la seva obra més optimista, darrera versió per ara, que és l'única que acaba amb una abraçada, els protagonistes s'adonen al final que han guanyat un tresor.
aquest tresor és la inquietud, i diu el personatge, diu, és l'única que ens permetrà de saber que som vius i d'estimar, i també diu superar aquell món clos que us asfixia, on no són possibles o són molt difícils les iniciatives, l'exercici de la llibertat. Tècnica de cambra, doncs, i compromís, però per tornar al títol de la meva intervenció, postveritat. Bé, jo confesso que en la tria del mot, que vam estar aquí discutint amb en Francesc, hi ha una voluntat cridanera i segurament frívola per la meva banda, però el justificaré. A mi el que m'ha sobtat en la lectura conjunta que he fet d'aquestes obres, sobretot aquestes que a vegades han estat considerades gairebé claustrofòbiques, és la impossibilitat dels personatges per capir els mecanismes del poder i les condicions que els tenallen. Uns límits que a vegades provenen d'un mateix, que avui també s'ha esmentat el cas emblemàtic del carceller No a Homes i No, quan es contempla els mateixos personatges que són les seves víctimes, contemplen que ells mateixos potser són ells els que han creat el seu límit, el seu carceller, que és No. Es percep en aquest grupet d'obres, en aquest grup substancial d'obres, un relat, un altre d'aquestes paraules de moda, un relat fragmentat, manipulat, on es confonen noms, identitats, espai o memòria, i la vida no té sentit clar, però l'únic possible és jugar-hi. Transcric un fragment de Kruma, la primera d'aquestes obres, una de les més significatives. Resident, però jo recordo, visitant, què? Resident, brandant la testa, no ho sé, tot ha estat sempre igual. Visitant, sempre, jo sol, tu sol, l'altre sol. Resident, sempre jugant, estar junts, a fer alguna cosa. Fi de la citació. La vida, doncs, com un joc, però un joc gens banal, entre un estat d'isolament, per una banda, i l'afany de transcendir-lo a través de l'altre o dels altres, és a dir, aquest estar junts que apareixerà en moltes d'aquestes obres. Torno a Homes i No, que després en parlaré més. Homes i No, el Fabi, que és el líder de la rebel·lió al primer acte, sospita de l'engany dels mots i el transmet al seu company Brett quan s'enfronten amb aquest carceller, amb No. Transcric dos fragments. No, continueu darrere les reixes per tot el que puc veure. Brett, malgrat elles, ens obrim camí cap a la veritat. Cada paraula que diem ens hi acosta. No, la veritat, no n'heu tingut sempre una altra? No he estat jo fins ara la vostra veritat? Brett, la nostra no, la teva. I en la mateixa conversa, un altre fragment entre No i Fabi. No. Què heu trobat, Fabi? No res encara. No. Potser perquè no hi ha res, perquè la vostra veritat i la meva són idèntiques, perquè només hi ha una veritat. Brett, potser sí, però no és aquesta. Començo a pensar que d'una manera o altra ens has mentit. L'accés a la veritat i la llibertat, sempre difícil en el teatre de Pedrolo, on es prenen mides amb cintes mètriques sense xifres, o apareixen llibres amb pàgines en blanc. A Pell vella al fons del pou, una altra de les peces destacades, l'ascensor que mai no s'atura al propi pis, és un enigma per als personatges que esperen que un dia es pari, mentre ells treballen sense sentit, omplint i buidant deixalles sota l'esguard d'ulls de bou inquietants. Petita cita, diu, ja ho han previst tot, ells. Això ho diu Fem. Fem és l'únic que es revolta i que veu com els companys li impedeixen obrir l'ascensor just el dia que finalment s'havia aturat. És a dir, la por al càstig venç l'impuls de revolta. Un Pedrolo, a mi m'agrada veure'l així, potser ningú l'hi ha vist i no ho sé si m'equivoco, però jo l'hi he vist. Un Pedrolo lleugerament orwellià o huxleyà, on els presos a la cambra, rere reixes o en passadissos, no entenen ni el que els embolcalla ni el que hi ha rere l'embolcall. Mecanismes kafkians, amb aquests personatges tutela, com els anomenà Rosselló, abduïts per un sistema com a gestors implacables.
L'home del sac i l'home del bastó són dos personatges de situació vist que crec que, conjuntament amb Noh, són dues de les figures més reeixides de l'autor i ells es declaren, cito, apenas una delegació d'aquest poder, un lloc de mitjancer. Aquesta lògica, pervertida en nom del progrés, és la que els seus substituts, Melo i Prahl, que seran els nous homes del sac i el nou home del bastó, assumiran en una substitució lampedusiana de noms, no pas d'estructures. Això el propi Pedrolo ho insistí molt quan fou atacat per aquesta obra. Aquest control a càrrec de detentors d'una veritat incerta, com la portera darrere versió per ara, la dispesera tècnica de cambra, aquest ells recurrent confirma la validesa d'aquest teatre en aquest segle nostre de grans germans i de rotunda opacitat del poder. Faig alguns salts, però més o menys intento seguir el fil. Arran de la representació d'una altra obra d'aquesta època, Sóc el defecte, a l'espai escènic Joan Brossa, l'any 2005, Joaquim Noguera suggerí que, a diferència de Pinter, posava l'exemple de Pinter, i la seva poètica ambigüitat, el possible entrebanc de Pedrolo del segle XXI, això és del 2005, per tant, podria ser, curiosament, la seva discursivitat. Estem parlant de text en escena. Tot i que, bé, Pedrolo vindicava en el pròleg que acompanyo qualsevol cosa i bones notícies de Sister, vindicava que els personatges són tan o més importants pel que callen que pel que diuen o pel que fan. Arran d'aquesta mateixa representació del 2005, Joan Anton Benach objectà una voluntat per part de la direcció del muntatge de fer més afable el text. Un fet, segons el crític, que en desvirtuaria una mica l'essència, doncs una mica en la línia del que he apuntat respecte de la nostra mort de cada dia. I acabo una mica aquesta mena de parèntesi sobre les representacions, que jo n'he comptabilitzat tres de professionals des del 75 fins ara, 2018. Acaba un altre muntatge professional, es havia fet anys, molts anys abans, el 84, que va ser L'ús de la matèria al Teatre Regina, dirigit per un director doncs, que s'ha atrevit molt, que ha abordat molt Pedrolo, com Joan Maria Gual, i les crítiques d'aquest muntatge també li objectaren la voluntat d'ultrar, de forçar l'aspecte humorístic de l'obra. Exactament en aquest cas, la raó era perquè els dos actors que interpretaven els personatges principals de L'ús de la matèria havien tingut molt d'èxit poc abans en mort accidental d'un anarquista de Darío Fo. I, esclar, l'humor de Fo és l'humor de Fo i l'humor de Pedrolo, que també hi és l'humor de Pedrolo. I aquí doncs, es va voler rendibilitzar i per aquí anaven aquestes crítiques. Bé, per acotar aquestes consideracions, doncs, és possible que si Pedrolo cercava vestir un teatre popular, l'objectiu doncs, era difícil en els viaranys propers a aquest paisatge de l'absurd o l'existencialisme, però disposava d'una base important en l'estil. És a dir, que defensa una mica el contrari del que diu Noguero. La llengua dramàtica de Pedrolo, caracteritzada per un seguit de rèpliques breus i encadenades, de paral·lelismes molt sovint poètics, manté una vivacitat paral·lela al desenvolupament de l'acció que hi planteja. Jo crec que ens arriba poc envellida, és una percepció meva. A Sóc el defecte, per exemple, els dos personatges qüestionadors, que es diuen Art i Ver, transmeten la incomprensió del que els envolta en uns diàlegs minimalistes carregats d'èmfasi interrogatiu o exclamatius. Potser són incomprensibles, però són vius, no sé si m'explico. Els seus dubtes exasperen potser l'espectador, però que també es deixa seduir pel joc i el vitalisme dels personatges femenins de l'obra o per la caricatura del devorador de llibres, però l'important penso que és l'inconformisme final d'Ari Bert. Les dues darreres rèpliques de l'obra són: som-hi? I la resposta és: som-hi. Aquest minimalisme és el finestró, aquest futur difícil, però sempre lligat a aquesta actitud de persistència, d'inquietud,
que sempre obre Pedrolo dins els seus paratges desolats. Crec que potser a diferència del que s'ha parlat de la novel·la, sí que en teatre hi ha una obra que ha estat emblematitzada com l'obra de Pedrolo, Homes i no. Jo crec que continua sent la gran peça, n'hi ha d'altres, però la gran peça reivindicable, la gran peça que s'hauria de dur a l'escenari més del que es fa, que no es fa pràcticament mai. I potser un dels seus mèrits és que alhora que els personatges tendeixen a una reflexió subtil de la mesura de les que hem vist, l'autor sap mantenir l'atenció en la intriga per la descoberta dels límits, especialment el segon acte. Els joves Feda i Sorne, la generació jove, acabaran descobrint l'abisme i les reixes amagades després que l'autor aconsegueixi situar-nos en situació d'enjòlit, de suspens. No? Enric Gallena, la seva anàlisi d'Homes i no, Història i Literatura Catalana, confronta la qüestió de la teatralitat pedroliana. Fins a quin punt es pregunta Homes i no defuig la forma dramàtica del teatre establert? Perquè, de fet, on pot dissenyar l'acceptació per part de Pedrolo d'un desenvolupament de la mínima acció de l'obra, presentació, amb nus, desenllaç... No. Em salto trossos de la cita, però ja ens entenem. No? Aquesta convenció d'un escriptor, que és sobretot un autor també de relats, també es presenta Situació Vis, que és una altra obra que a mi m'ha agradat molt la lectura, on després d'un aperitiu polifònic enlluernador, trava la discussió sobre el poder amb l'enfrontament físic dels personatges, la rebel·lia del primer acte, el conflicte amb els personatges repressors al segon, la victòria d'aquests rebels, i en el tercer, l'assumpció dels mecanismes repressius per part dels vells lluitadors. Malgrat la derrota, els perdedors han obtingut consciència de la nova situació i com en la tragèdia grega han mort però resten redimits pel sacrifici. Aquesta obra va ser titllada de contrarrevolucionària per part d'alguns espectadors propers al marxisme molt ortodox, però jo penso que és molt vigent en aquest segle XXI quan constatem justament la degradació de tantes instàncies i tantes personalitats que es vanten de ser democràtiques, de ser esquerranes, quan hi ha tants empresonaments, exilis o assassinats d'aquells que parlen clar o segueixen llur consciència. Tot i la derrota aparent dels personatges, Pedrolo n'avala l'inconformisme. Petita cita. Juguen amb la nostra esperança. Si nosaltres no els provoquem, tot seguirà indefinidament com ara, com sempre. Seguint amb la teatralitat de Pedrolo, un recurs que remet potser l'autor de novel·la negra és l'afany de conèixer el que hi ha rere les aparences. Ho hem vist amb el tema de l'espai. Per exemple, la imatge de les reixes infinites, que no són infinites, però Pedrolo ho escriu d'una manera que veiem un seguit de reixes quan s'aixeca la cortina, Homes i no al final, que també remet a la nostra mort de cada dia, a la dels múltiples despatxos amb senyors M, cadascú té el teu propi senyor M, adquireix en els dos casos una gran potència simbòlica i visual. O sigui, Pedrolo no era un home de teatre, pròpiament dit, però a vegades jo crec que sí que pensa els seus textos en termes teatrals. Les relacions entre l'interior i l'exterior regulen aquestes obres claustrofòbiques de l'autor, per exemple, Bones notícies de Sister i l'ús de la matèria, comparteixen l'eficàcia del telèfon, de les diferents trucades telefòniques, com a mitjà d'aclariment o confusió de la realitat amagada. I el que és una obra aparentment desbaratada en el primer cas, em refereixo a Bones notícies de Sister, manlleva elements, diríem, de novel·la detectivesca, de novel·la de gènere. Qui ha matat a Sister? Ja ho dic així, però entenem que aquesta és la sensació que tenim quan ho llegim. Qui ha matat a Sister? Què hem fet amb Sister? On és el seu cadàver? El jardí? No hi és? Sister és una ciutat o una dona? Fins i tot hi ha recursos, hi ha un utillatge gairebé brucià relacionat amb la difunta, hi ha una baralla, un tractat de màgia, tot de recursos que penso que són destacables i que van més enllà del que l'etiqueta de teatre de l'absurd. És algú que pensa en l'obra en termes de representació d'un espectador que serà tret per aquest tipus de recursos. L'ús de la matèria, hi ha aquesta sàtira de la burocràcia que conté un cert humor negre, potser una mica naïf,
Una cosa que també fa, un recurs que fa servir molt en els contes i en les novel·les, jo diria que més en els contes, que és aquesta crítica de la lletra petita, aquesta exageració, aquest enfocament hiperbòlic de la burocràcia, que aquí jo penso que és molt eficaç, un recurs molt eficaç en Pedrola en els contes, però també en l'ús de la matèria. El to hiperbòlic de l'obra potencia una atmosfera doncs, de malson i també és curiós, ja ho va recalcar Rosselló, que els dos funcionaris protagonistes evolucionen des del seu despatx, comencen sent uns subalterns subjectes a inquisicions, a inspeccions inquisitorials de la nomenclatura i acaben esdevenint uns modèlics opressors de les persones que viuen a l'exterior, lliures però desemparades. També és particularment inquietant algú a l'altre cap de la peça. Una altra obra, la que Fàbregas va considerar com la més encertada o la que encarnava el plantejament de l'alteritat i que té com a troballa aquest personatge, jo penso que és un gran personatge teatral, de la vella, aparentment muda, malgirbada, que no sap caminar, que és un cau de sorpreses des del principi al final de l'obra, començant per la reopció i sortida d'escena en forma de paquet, i que a través d'ella vehicula les reaccions dels altres que varien des de la voluntat de comprensió o domini fins al neguit o l'ambigüitat. Per al personatge Bla, per exemple, la vella pot ser, aquí trobem el Pedrolo humanista, el Pedrolo amb missatge, la vella pot ser algú que em permeti pensar que no estic sol, que entre jo i els altres hi ha una escletxa a través de la qual ens podem mirar i comprendre que tot això que ens separa és un mer accident. En canvi, per Cal, diu, un altre ser sempre és una terra estranya, no pot ser incorporada ni admetre que ens hi incorporem, sense unes quantes violències mútues. Són una contraposició molt clara. Com a tècnica de cambra, les pulsions imperen a les figures del teatre de Pedrolo confrontades amb aquest desig de jugar junts, de sociabilitat. Jo penso que és en aquesta tensió on vesteix el drama Pedrolo. A l'habitació de tècnica de cambra, la vida, ens diu, ens hi hem estimat, hi hem lluitat, ens hi hem odiat, hem cercat explicacions que tampoc no explicaven res. Pessimisme, però les hem cercat. Aquesta seria una mica la conclusió. Deixant a banda doncs, aquesta part, i començo a acabar, els estudiosos del dramaturg han tendit a considerar les obres posteriors a l'any 63, molt espaiades i escasses, de fet quatre de llargues, com a menys assolides. Com si l'autor, poc considerat pel realisme brechtià, hagués iniciat una correcció poc afortunada tendent al didactisme del teatre èpic. Jo estaria d'acord amb la menor volada de la sentència i d'ara demà, potser perjudicades per aquesta discursivitat teòrica, però no comparteixo aquest judici quan a una obra que avui també se n'ha parlat, que és Aquesta nit tanquem. Aquesta peça, en aquesta peça la metateatralitat crea uns efectes originals i el tractament del tema de la tortura, més enllà del valor històric que tenia encara en Franco viu o acabat de morir, i és desplegat d'una manera dinàmica. La idea de l'espai escènic on el torturador mal camuflat assisteix a la recreació de la seva pròpia ignomínia a través d'unes quantes escenes flashback, molt variades a més, esdevé un exemple apreciable d'un teatre polític proper al teatre document. Per anar acabant, quin seria doncs, el valor actual de l'obra dramàtica de Pedrolo? Una escena com la nostra, que tendeix a menystenir, no fixar-se gaire en els propis valors. El teatre de l'escriptor segarrenc necessita una revisió que conjugui la fidelitat a l'esperit i al text amb l'adequació més que possible, crec jo, a les pràctiques escèniques de l'actualitat. Els seus escrits teatrals mantenen un tremp que no ha de ser un obstacle, ans al contrari, en aquesta plasmació. Jo m'imagino un muntatge de Pedrolo, com es va fer el 1975, en les seves peces polítiques, un muntatge que es deia Mixtura indiscretament mòbil, del grup A71,
que combinés passatges de diferents peces de la seva tècnica de cambra, d'acord a la complexitat dels problemes plantejats. Per això reconec que és molt difícil i demanaria molta cura i molta coherència. En tot cas, els espais presó de les millors obres de l'autor són ben contemporanis i crec que accessibles a l'espectador actual. Potser algunes peces mostrin amb massa perotositat el constructe simbòlic i per aquesta inflor de les costures, diguem-ne, hagin envellit més. Però d'altres com, sobretot les que crec jo, Homes i no, Situació vist, Algú a l'altre cap de la peça, Bones notícies de Sister i L'ús de la matèria, presenten, a banda dels mèrits de factura citats, un valor intemporal dins el format de paràbola sobre la repressió i la llibertat. Una llibertat que avui, abril de 2018, sentim amenaçada quan albirem un horitzó semblant al context dictatorial de l'època en què es va concebre aquesta obra i on, per tant, recobra ple sentit. Com afirma un personatge d'Homes i no, res no és pitjor que estar empresonat. Gràcies. Ara hauríem de fer això, el debat de la primera jornada. Ens hem passat 5 minuts només del temps, però no per tu, sinó el decalatge temporal entre el girar de la Terra i el circular del simposi. No sé com s'ha de fer, clar, de fet, hi ha hagut 7 intervencions, comptant la d'en Coca, que ja l'hem discutit, però es pot tornar a discutir, o sigui, o pugen aquí els 7 ponents, o es fa aquí sota, com heu pensat, els que en sabeu? El que mana, com... Sí. Però què faig? Potser recordo les 7 d'això o tothom ja sap de què vol parlar, oi? Potser no cal que sigui per ordre, oi? Doncs endavant això, si passem el micro, llavors a veure aquí. Si aixequeu la mà per ordre, si són 12 mans alhora posarem ordre, si no... Si és una sola... Ja el moderador bé, ara tinc el poder perquè tinc el micro. Qui vulgui intervenir lliurement. Bé, com que s'ha de trencar el gel, trenca jo, va. Bé, tots dos heu de... Ah, no, ui, això seria molt difícil per a mi, explicar acudits. Es posaria a plorar. Bé, com que els dos ponents que tenim aquí en presència, heu destacat algunes obres, tots dos, en novel·la o en teatre, doncs heu destacat alguns títols que considereu que són rellevants, que són vigents, etc. Jo voldria demanar-vos, si haguéssiu de triar un títol de novel·la, un títol de teatre, quin és el que triaríeu? Perquè això moltes vegades, quan et truquen els periodistes i et demanen... Escolta, i quina és la novel·la? Quina és? Un, ha de ser un. Un de teatre, una de novel·la i explicar quin valor té per al lector d'avui. Així, d'entrada. Jo ho he dit una mica ja amb el Homes i no, penso que continua sent la gran assignatura pendent. Penso que hauríem d'aprovar per aquest. Primer perquè ja en el passat ja va tenir una recepció... penso, no? Quan va ser representada primer per l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, després pel Teatre Experimental Català, penso després, també, si no m'equivoco, pel grup de Sal... Per l'AIET als anys 90. I actual és tant, les reixes són tan actuals, malauradament, que penso que jo començaria per aquesta, abans de fer experiments. Jo he parlat d'experiments, però això ja era una locuració per part meva. D'entrada, un autor serà representat per les obres i aquesta, només per la tradició de bona recepció que ha tingut, penso que ho necessita. No? I després a mi m'ha agradat molt Situació vist, que penso que... Però jo apostaria primer, si en dius una, per Homes i no. Bé, triar entre més de 70 novel·les és complicat. Molt complicat.
A veure, també d'entrada us haig de comentar que, a veure, jo tinc totes les novel·les del Pedro Ló a casa, totes, absolutament totes, però llegir-me-les totes no. Vull dir, hi ha novel·les del Pedro Ló que les he intentat començar a llegir, però no me n'he sortit. Vull dir, en el cas dels apòcrifs, dels anònims, jo no hi he pogut entrar. La pregunta que em fas, Francesc, és... podria ser complicada, però per mi no ho és. Per mi la millor novel·la del Pedro Ló és Cendra per Martina. Sé que és Cendra per Martina. Jo em mullaré aquí. És a dir, és una novel·la que hi ha un moment al llibre d'entrevista del Jordi Coca que li pregunten. Hi ha gent que diu que Cendra per Martina és la seva millor novel·la. I ell diu, va, diu, no n'hi ha per tant. No n'hi ha per tant. Jo penso que n'hi ha per molt. És a dir, penso que és una novel·la que hi ha moltes coses interessants. Una, per exemple, la mateixa temàtica. És a dir, està plantejada com si fos una història d'amor o de desamor, però hi ha moltes més coses. És a dir, allò que deia l'Antoni Viladonova, diu, és que al final és un final melodramàtic. Doncs no. Vull dir, a veure, al final és que potser és que no hi ha final. M'interessa molt també una altra cosa, que és la mateixa construcció de la novel·la. És a dir, com aquests tres relats el que fan és que cadascun d'ells va aportant aspectes nous, però que també hi ha qüestions que tampoc no queden del tot clares i que és el mateix lector, doncs, qui les ha d'atrapar. Després m'agrada molt també, per exemple, tot el que és el tema de la guerra que surt en aquella novel·la. És a dir, els episodis, l'episodi sobretot de l'Adrià quan explica tot el que és la seva lluita al front, és molt bo, és de les millors pàgines que s'han escrit en català sobre la Guerra Civil, de les millors. Si aquí ja comencem a parlar d'altres novel·les, sí, clar, podem dir, oh, és que hi ha Incerta Glòria. A veure, aquí hi ha pàgines, per mi són millors que les d'Incerta Glòria, en aquest mateix relat de l'Adrià. Les escenes de la rereguarda a través del relat de la Júlia estan molt aconseguides. Els mateixos personatges. Jo és una novel·la que l'he llegit potser 5 vegades. I cada vegada que la llegeixo, m'emociono amb aquella novel·la. I trobo coses noves i penso, ostres, quina llàstima que s'hagi acabat. Llavors penso que és, per mi és la gran novel·la del Pedro Ló. Tot i que el Pedro Ló no era de les novel·les que ell sentia més apreci. Al final, clar, aquella entrada al diari, ell en valora d'altres. Que valori totes les bèsties de càrrega ja em sembla bé. Però és que, clar, de totes les altres novel·les que valora, no sé, jo penso que són novel·les que els ha fet molt mal el temps. És que no valora, per no valorar, no valora ni cap novel·la de temps obert. I és molt significatiu això. Jo et dic, jo centro per Martina, sens dubte. Bé, algú més vol? Sí, Àlex? No hauria de fer, perdó. No hauria de fer la pregunta perquè és una mica complexa. No, complexa és estranya. És una sensació que jo tinc i et plantejo si tu o algun lector de novel·la ha tingut. Ara jo hauria de mirar les crítiques que vaig fer en el seu moment, però sempre havia tingut una sensació en diverses de les crítiques que vaig fer en la qual ell era molt capaç de construir allò que diríem el conflicte i no era tan brillant, si volem dir així, amb la resolució. Si jo tinc aquesta imatge, és a dir, és una imatge compartida o és una imatge no compartida i personal? És a dir, ara hauria de buscar els títols, les crítiques, però era com la persona, el narrador, que és capaç de construir un gran argument, per dir-ho així, i allò que en diríem, la lògica narrativa que porta una conseqüència final, a lo millor no tan ben resolta com el conflicte que ha creat. És una impressió. És personal o pot arribar a ser compartida? A mi hi ha novel·les que em semblen ben resoltes. La mateixa novel·la de Cendra per Martina a mi em sembla molt ben resolta. Quan fa novel·les... Les grans novel·les. Però fins i tot quan fa novel·les de gènere també se'n surt molt bé. És a dir, ell quan fa novel·les, posem per cas novel·les, les novel·les policiaques, i per posar dos exemples molt clars i que tots hem llegit, que són Joc Brut i Mossegar-se la cua, és que ho resol molt bé. I penso, les novel·les que a mi personalment m'agraden molt del Pedro Ló, que és la Cendra, l'Estrictament Personal, el Balanç fins a la Matinada, jo penso que les sap resoldre bé, les novel·les.
I les que potser per mi no són tan aconseguides és que ja no és un problema només del Finoc, sinó que és un problema senzillament de tota la novel·la. Tota la novel·la, a mi hi ha moments que em deixa molt, no sé si és una paraula molt forta, però molt, molt indiferent. Ara, potser sí que hi ha novel·les que al final no està tan ben resolt, però no ho sé, per mi, novel·les, les novel·les que a mi personalment m'interessen és que han de ser novel·les que estigui tot ben resolt, des del començament fins al final. A veure, sobre el que heu dit ara, sobre si s'hagués de triar una obra narrativa i una obra de teatre, potser per qüestions d'edat i perquè de jove vaig llegir molt Pedrolo, molta narrativa, també coincidiria a dir que Cendra per Martina, si més no, en el meu record, és una de les novel·les que em sembla més ben acabades de Pedrolo, tot i que en el meu record també hi ha situació psicoanalítica, una de les peces, si no recordo malament, de Temps Obert, del personatge del Falgueres. Però hi ha una cosa que, del que he escoltat aquesta tarda, que em sembla significatiu pel que fa a la narrativa i que tant tu com la Maria d'Asca heu indicat, que és el decalatge que hi ha entre la data d'escriptura i la data de publicació. I en aquest cas, si no m'erro, la circumstància de Pedrolo és molt distinta de la d'altres companys de generació o de promoció, el mateix Espinàs, la mateixa Campmany, que poden passar per l'experiència de la censura, però que van regularitzar d'alguna manera la publicació d'una manera que a ell li va ser negada. De tal manera que Cendra per Martina o Balanç fins a la matinada són novel·les dels primers 50 i que en canvi no es publiquen fins als 60, quan en canvi Espinàs, per exemple, pot publicar Con Ganimet o Flames, pot publicar Varietés, i cito Espinàs perquè d'alguna manera em sembla que ells dos, si haguessin pogut regularitzar la seva presència com a narradors i com a novel·listes en els anys 50, haurien tingut una trajectòria paral·lela i potser haurien tingut una incidència més gran que la que van tenir. Això d'una banda pel que fa a la qüestió de la narrativa, i no voldria tampoc estendre massa. Pel que fa al teatre, jo també com el Jordi crec que Situació Vist, en el meu record, també és una de les obres, a banda d'Homes i No, que crec que és de les més ben acabades, de la mateixa manera que penso que Aquesta nit tanquem és una peça a recuperar. La teva intervenció m'ha anat molt bé per d'alguna manera, diguem-ne, reflexionar sobre el que vaig dir ja fa, del que vaig escriure fa 30 anys. Hi ha un aspecte que potser no hi hem pensat a l'hora de tractar el teatre de Pedrolo, i que seria potser eficaç d'establir el paral·lelisme amb dos autors que marquen absolutament la trajectòria del teatre contemporani, que són Beckett i que és Pinter. Hi has fet referència, però jo crec que hi ha un punt de referència important a tenir present, que és el mateix Pinter s'inicia en el teatre a partir de la mateixa raó per la qual Pedrolo també decideix dedicar-se al teatre. L'impacte que té per a Pedrolo, probablement la lectura de Nathan Dan Godot, i en canvi per a Pinter veure a Londres el 1955 el Waiting for Godot. Les primeres peces de Pinter són paral·leles a aquestes primeres peces de Pedrolo a partir de l'impacte de Beckett. Però són una mica posteriors, potser? Les del Pinter són del 57. Igual. Són del 57. Igual. Les primeres peces de Room, de Downwriter, són del 57. Sí. Aleshores, aquí hi ha una qüestió que has plantejat,
que és una qüestió que s'arrossega i que és important, que és el tema de la discursivitat i el tema de la teatralitat i el tema del llenguatge. I un altre tema en el qual també hi ha coincidència, però que, esclar, hi ha una distància, en aquest cas molt clara, que afecta el context històric, el context cultural de l'un i de l'altre, que és com també Pedrolo i Pinter coincideixen en convertir el tema del poder en el tema essencial de la seva producció dramàtica. Però, esclar, hi ha una cosa curiosa. El discurs ideològic de Pedrolo és clar en tot moment, des de la primera obra fins a l'última. En el cas de Pinter és d'alguna manera qüestionada inicialment, tot i que ell al llarg dels anys va reclamar que el caràcter polític del seu teatre també hi era en una peça com de Dan Waiter, una peça que per altra banda, i no per casualitat probablement, va traduir Pedrolo amb el títol del Cambrer Mut, i va representar els mateixos que havien representat Pedrolo, que era el Teatre Experimental Català. Aleshores, em sembla que la perspectiva de fer aquest paral·lelisme, diguem-ne, amb la necessitat i la voluntat que tenim tots plegats de fer una mirada distinta als autors que diguem-ne, que potser fa massa temps, alguns com jo, que n'han treballat, aquesta perspectiva donaria una mica la dimensió. Esclar, diferències clares, el grau de significació, de representativitat i de presència escènica que Pinter ha tingut i té, no oblidem que va ser Premi Nobel del 2005, un dels, dels pocs Premis Nobel, com Beckett també, que té un sentit a la història de la literatura del segle XX, i en canvi, esclar, en el cas de Pedrolo, la història és una altra. La seva producció queda, de fet, circunscrita com la de tots els que en el fons participen amb l'ADB, del 54 fins i tot, fins al 63. Des de la peça que s'indica, és a dir, aquella primera peça, la de la mort, que no té res a veure, o que no té tant a veure amb el que produirà després, fins al 63. És clar, una altra reflexió a fer. Aquest tipus de teatre que fa Pedrolo, com el tipus de teatre que fa Brossa, tenen unes grans... poden tenir les mateixes dificultats que poden tenir els dramaturgs renovadors a Europa, només que les altres societats teatrals els acaben absorbint, fent seus, i acaben aconseguint que, si bé els inicis poden ser en un, diguem-ne, com a autors de teatre de butxaca o de teatre universitari, acaben després, en un moment determinat, entrant en el Royal Court, entrant en el National, etc. El sistema teatral. I, en canvi, la realitat del nostre teatre dels anys 50 i 60, quina era? Que fins i tot, quan algú intentava fer una peça de teatre, és a dir, una peça de boulevard, per entendre'ns, una peça ja en fet, no hi quallava en el públic, perquè els empresaris tampoc no hi confiaven. I perquè el producte, diguem-ne, que podia ser identificable amb el teatre de boulevard o amb la peça ja en fet, era el que proporcionaven les companyies del teatre espanyol que venien a Barcelona, en aquell concepte que després el Fàbregas recuperarà en els anys 70 de colonització. Bé, no vull estendre més, no, però era una mica... em sembla que girar, diguem-ne, el tractament, la visió, la proximitat, i sobre aquests punts que he indicat, aleshores ens dona la diferència clara i la història, diguem-ne, de l'un i de l'altre, tenint en compte més que Pedrolo hi renuncia. Sí, sí. Però és que també hi renuncia Oliver. Sí, sí, molts hi renuncien. Potser mentre no intervingui ningú... Sí, bé, jo hi ha una reflexió que sovint m'he fet, i és
És a dir, com pot ser que les obres que de Pedrolo, que el públic acull amb més o menys entusiasme i que tenen més o menys fortuna, Pedrolo són les que avorreix i de les quals abnegue, no abjure, i fins i tot, com en el cas sabut del Mecanoscrit, arriba a dir que si hagués sabut l'èxit que havia de tenir, doncs l'hagués cremat, no? O no l'hagués escrit directament. I llavors, no sé si aquest decalatge es deu que precisament Pedrolo, el valor que donava a les seves obres o les obres que ell considerava més valuoses, era pel que fa a l'ambició que suposaven literàriament, és a dir, de donar un pas endavant i un pas de gegant a la literatura catalana en termes de normalització cultural i de normalització del panorama literari internacional. I em sembla que és aquí on hi ha aquesta disfunció entre la recepció i el projecte literari de Pedrolo. És que, de fet, Pedrolo, pel que fa a les novel·les, fa el que toca. És a dir, quan toca fer literatura de gènere en fa, quan toca fer literatura experimental en fa, quan toca fer novel·les, diguem-ne, realistes o existencialistes, en fa, també. Ell fa el que toca i, com bé has dit, clar, a veure, tot ho fa per la cultura i per la literatura catalana. Va ser clar, després, quan comences a tenir una mica, diguem-ne, de distància, pots anar avaluant quines són les peces de Pedrolo més aconseguides i quines són menys aconseguides. Ara, clar, ell fa literatura comercial i quan escriu el Mecanoscrit del segon origen té molt clar que està fent literatura juvenil, perquè surt amb una col·lecció que és el Trapeci, que és literatura juvenil. I quantes... És decisió editorial. És decisió editorial. No? Doncs si més no, l'escriu, almenys té al cap que és una novel·la de ciència-ficció. Ara, és una novel·la que ha triomfat entre el món juvenil. Ha triomfat moltíssim. Ara, clar. Però és una circumstància extraautorial. Ara també ens hem de plantejar si encara avui dia... Forma part del currículum escolar. Però clar, s'ha de plantejar si aquesta és una novel·la, avui dia el Mecanoscrit, que agrada als joves. Bé, a veure, com que tots opinem a l'hora del Mecanoscrit, alerta, el Mecanoscrit, que naturalment, jo el comparo quan a vegades parlen de Pedrolo, dic, el Mecanoscrit és com el Petit Príncep al Saint-Exupéry. Saint-Exupéry és un autor que escriu novel·les sobre tecnologia, novel·les sobre... Ell és un aviador i escriu sobre les metàfores de la tècnica moderna al segle XX i... A l'últim moment, no era vell, perquè va morir jove, però li van demanar un conte per nens amb dibuixets, va fer el Petit Príncep, i el de Saint-Exupéry és l'autor del Petit Príncep, i com si no hagués escrit més res. Aleshores, Pedrolo li passa una mica això, però alerta, Pedrolo, per una cosa extraliterària el col·loca a l'Institut. Perdoneu, cada any, des de fa 40 anys que el Mecanoscrit es publica el 74, ell ho fa com a novel·la normal, quan va sortir... La van posar a la col·lecció editorial, a una col·lecció juvenil, però on hi havia el Dios Trífits, on hi havia una sèrie d'obres del Saroyan, una col·lecció juvenil, per joves d'aquella època que serien el que ara en dirien ancians adults, més o menys. Però aleshores, aquella obra es publica el 74, el 75 tanca el Trapeci, el 76 passa al Cangur, surt una edició tranquil·lament. El 77 surt una edició tranquil·lament. Fins al 78 no se'n fan dues edicions perquè entra l'escola, d'acord? Perquè es despenalitza el català i aleshores busquen lectures que engresquin els joves. No n'hi ha cap, naturalment. Un jove no li faci llegir novel·les en què la gent va amb cotxe de vapor, com el Bearn, o que no van ni amb cotxe, com la passa el Diamant, sinó una novel·la que hi ha plats voladors. Aleshores, des de fa més de 40 anys, cada any s'han escrit obres expressament per entrar a l'Institut, editorials han fet pressió, la conselleria ha fet pressió i al cap de dos anys aquelles novel·les s'ha acabat. Fa 40 anys que el Mecanoscrit funciona. Aquest any s'ha traduït, bé, l'any passat, fa dos anys es va traduir a l'anglès
per la Convenció Europea de Ciència Ficció que es va fer a Barcelona, i aquest any s'ha publicat a Nova York. S'ha publicat en pròleg del senyor Robinson, l'autor de Mar Blau, Mar Vermell, Mar Roig i Mar Verd, o sigui, un dels autors punta de la ciència ficció nord-americana, de grans, amb un pròleg entusiasta d'aquest senyor. O sigui que no és que no en cresqui els joves, és que els americans ara estan llegint el que no ha escrit, amb un pròleg... I la coberta... La coberta del mecanoscrit a Amèrica no surt d'un nen i una nena en tractor, surt la plaça d'Espanya tota ensorrada. O sigui, la llegeix com una novel·la apocalíptica de Barcelona. O sigui, que no s'ha interpretat gens com una novel·la juvenil. I jo més o menys estic al dia de la ciència ficció que es fa a Europa i així, vaig llegint, i gairebé a cada novel·la juvenil italiana, francesa, que llegeixo, dic que bo que és el mecanoscrit. Per dir que rava, que és això que estan llegint els italians ara, els francesos, que realment això, no menys tinguem de l'home que no escrit, perquè és una bona novel·la. D'acord, si voleu llegir ciència-ficció de Pedrolo, aquesta matinada pot ser per sempre. Ell mateix, a la carta, s'ha dit, o s'ha dit, la carta que escriu allà en castellanos, queixant-se amb la Campillo, les coses que li han posat en la història catalana, la història de la catalana de l'Ariel, ell diu, home, em parleu d'home que no ha escrit, quan jo he fet aquesta matinada de potser per sempre, que és molt més sòlida, invento moltes qüestions sobre el temps i sobre l'espai, i és la que valora ell, i és una novel·la que és molt bona. O sigui que realment és... Són les transgressions de les relacions amoroses entre els adolescents són diferents. Per tant, transgressions en els anys 70, Sí, exacte, que una novel·la que ara no la deixaríem publicar, perquè hi hauria incens, hi hauria incest, clar. Tot neix amb incest. Els antics pares que ens han vingut a portar, perquè també és el mecanoscrit. I tant. A veure, nosaltres, ara fa un parell d'anys a l'institut ens va venir un pare queixós perquè havien posat el mecanoscrit de tercer d'ESO i clar, i empipat perquè clar que aquella novel·la era una immoralitat. I que ens volia denunciar a inspecció. Bé, de fet vam acabar a inspecció, però clar, hauríem d'acabar tots els instituts de Catalunya a inspecció directament. Ja començaven. És el que ara diuen, que la vida de Brian no es podria filmar ara. Hi ha una cosa que volia plantejar-te, Jos, a tu, que és això que deia de... discutiblement com a estructura novel·lística, Cedra per Martina, per mi també és molt bona, però en canvi en Pedrolo en renegava una mica, jo penso, la meva idea, és que s'identifiquem, o sigui, Pedrolo, ell ve, ja ho sabem tots, ve de l'aristocràcia i que ell és un nen que cal ensenyar per ser diferent i per ser el més maco i el més elegant i que era... producte de la moral del seu temps, i ell va evolucionant, els tractaments literaris els va resseguint i canvia molt, Pedrolo. Però Cendra per Martina és una novel·la en què hi ha els tres personatges, però llavors hi ha el narrador que identifiquem amb Pedrolo. Llavors el narrador transcriu allò i no es qüestiona al final, que al final és que la Martina, perquè l'ha violat el cunyat, no és digna del noi i llavors se'n va. I el noi entén molt bé que no és digne d'ell i se'n va. Per tant, i això ho assimila l'escriptor. Suposo que el Pedrolo, l'any 73, ja no estava gaire d'acord a acceptar aquesta moral de l'època. I penso que això és el que ha fet envellir, jo t'ho pregunto i diria que el que ha fet envellir Cendra per Martina, que és una gran novel·la, però dius, ai, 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 aquí em fa patir. És una mica com el que dèiem de la situació vist, el segon anònim és situació vist, també és la tetrarquia aquella, hi ha un règim, el tomben, la revolució el tomba i llavors hi ha el recanvi i es posen els tres. Però hi ha absolutament, hi ha tota una resistència muntada per tombar-lo. La situació vist
potser quedava més ambigu, per això la gent es queixava, diu, home, el dictador l'han tombat i s'ha posat una, el revolucionari s'ha posat de dictador, era això reaccionari. Dius, home, no, hem avançat, no és el mateix. Perdó. Això. Doncs anava això, la Sandra Martínez, si creus que pot haver-hi aquesta cosa. Podria ser, podria ser, a veure. El que passa és que, clar, és justament la manera com el narrador, al final, aquest alter ego del Pedrolo no es qüestiona absolutament res. Pot ser que això expliqui que el Pedrolo també la refusés, o el fet que és una novel·la que, clar, per ell potser fos massa comercial, també, la novel·la. Hi ha aquella citació que he posat sobre la taula del Cendrós, que li diuen al Pedrolo, diu, vostè és que ha escrit novel·les tan planeres com Centre per Martina. I clar, una novel·la també planera podria ser perfectament doncs, el mecanoscrit. Sí que això podria fer que Pedrolo la refusés. Això per un costat d'aquest tractament de la moral, però també l'altre, aquesta, diguem-ne, excessiva comercialitat de la novel·la. Volia dir una cosa sobre el mecanoscrit. Com ha dit l'Àlex, va ser una decisió editorial per part d'en Castellet, però una cosa que no hem dit és que a Pedrolo el va temptar el públic juvenil i va acceptar, si no hagués acceptat no s'hauria publicat en aquesta col·lecció, del nivell juvenil, com ha dit els diferents títols que ha comentat en Moner Jordà. I sí que és, si simplifiquem l'amor entre dues races, no? Un blanc i un negre, però és molt més. Jo sí que la vaig treballar a secundària, al costat de la mina, en un institut de la Verneda, i sí que és veritat que costa el vocabulari, però s'identifiquen amb els personatges, fins i tot, com tu deies, el tema de la moral, no? Alguns no decideixen, troben molt fort el tema de l'incest, i jo els hi plantejava, i faríeu el mateix si fóssiu l'Alba? No, mai de la vida, mai, no, profe, que fort, no, això no. Però vull dir que realment hi ha uns valors morals importants, però també l'amor, la mort, valors universals que traspuen tota la novel·la i que no és només la història d'amor dels personatges, sinó que és la creació d'una nova generació, la creació d'una nova... I això els agrada molt, el tema de tenir un full en blanc i tornar a construir. I de fet, Pedrolo, a diferents cartes a estudiants, aquest Pedrolo pedagògic, aquest Pedrolo que jo sí que dic que va escriure literatura juvenil realment, perquè sí que no és una literatura escrita a priori pensant a les joves, però si mirem els informes literaris de Pedrolo, que es publicaran aviat, veureu que Pedrolo tenia un gran olfacte i sabia perfectament que si els personatges, que si els lectors joves s'identificaven amb els personatges, que eren adolescents, era una bona obra de literatura juvenil. I això és el que va fer amb el Didac. I en una de les cartes, en Serraïma li diu, escolta, mira, hi ha hagut queixes de nanos que venen a veure'm i em diuen, has matat el Didac, que això no ens ha agradat. Diu, anem bé, perquè els lectors s'han identificat amb els personatges. O sigui que la cosa va bé. Per tant, volia trencar també una llança a favor de Mecanoscrit, que si bé és una obra menor dins del seu corpus, és una obra que ha ajudat a centenars, milers de joves i no joves, no? Fa 40 anys, a introduir-se en el món literari. I és un ham per després llegir doncs, El senyor de les mosques, Els dies trífids i d'altres obres de literatura juvenil. I això, no? Jo crec que els mestres i professors hem d'emprar aquest tipus de literatura que moltes vegades és tillada de baixa qualitat i d'un gènere menor, com la novel·la policíaca o d'altres, però com a eina per crear nous lectors i després, a partir d'aquestes lectures, com deia l'Emili Teixidor, un gran teòric de la literatura juvenil, fer d'am per crear lectors de grans obres. No? I penso que això, doncs, només era aquesta la meva intervenció. Gràcies. La Margarida en Coca. Comença. És que estem d'acord. Atents, el passarem aquí amigablement. No, jo només volia comentar que estic d'acord amb la tria de Cendra per Martina, perquè és que trobo que és una novel·la més d'ampli espectre que la que hauria proposat jo,
que és totes les bèsties de càrrega. És d'una lectura molt més amable, molt més àmplia, molt més de tots els públics, des del públic allò que comença fins a aquell públic més compromès i que hi busca més coses. El que volia comentar és sobre totes les bèsties de càrrega, que la vam llegir a la facultat amb els estudiants de segon de Filologia aquest any, i la vam llegir el primer quadrimestre, la vam llegir al voltant del referèndum de l'1 d'octubre. I aleshores, les primeres pàgines els hi havien costat molt perquè allò, aquella situació estranya, no se sabia ben bé el protagonista cap on anava i per què hi anava i això de la mare qui era, i aquell quiròfan inicial semblava molt complicat, però quan el protagonista el detenen i el porten al jutjat, i en aquell jutjat resulta que es troben els metges, ai, els metges, els jutges, els jutges d'un jutjat, es troben jutjant en un panorama esperpèntic, asseguts amb vàters i amb els peus enfangats amb un pam de merda, aleshores els estudiants van entendre perfectíssimament que estaven parlant de l'actualitat. Per tant, aleshores, a partir d'aleshores van entendre que aquella novel·la no era una novel·la d'una cosa que havia passat, que no era una metàfora de temps antics, sinó que era metàfora d'abusos múltiples i diversos, i que la història pot ser cíclica i es pot repetir, i que aleshores que ells estaven molt preocupats també pel que està passant, bé, com tots, pel que està passant a la Mediterrània, per les situacions d'opressions diverses, de genocidis diversos que estem vivint al món, i que totes les bèsties de càrrega podia funcionar perfectíssimament com a metàfora d'això, ho has dit, dels genocidis diversos, que en fi, que es pot llegir en clau. Però és una novel·la d'accés més complex, és una novel·la d'accés més complicat, que requereix ja una mica més de voluntat, allò, posar-hi els colzes i treballar-la una miqueta més. Vam llegir també Un amor fora ciutat, i a Un amor fora ciutat hi vam trobar també aquesta... Clar, la distància del temps no és inofensiva, i aleshores qüestions de gènere que avui dia es troben absolutament normals a la novel·la, hi ha encara la justificació de per què. És una malaltia, és un trauma d'infantesa, és no sé què, és a dir, encara... Aquest plantejament de l'amor entre homes, doncs, sembla que s'hagi d'explicar i sembla que se li hagi de buscar alguna mena de justificació. I en aquest sentit la van trobar antiga, però de tota manera es van emocionar amb el drama humà que es planteja a través dels diversos personatges que són a Un amor fora ciutat. I els va servir també per veure... la història de les opressions de gènere, per entendre'ns, no? D'on venim i com estàvem uns anys enrere. Per tant, tot i que pugui quedar una mica antiga, era útil per veure el camí que han fet i el camí que falta. Només això, i un altre comentari, a mi el que m'agrada moltíssim, una novel·la que no l'he pogut oblidar i que hi he tornat des de la meva primera lectura adolescent, és Introducció a l'ombra. No n'heu parlat gaire, el matí ha sortit, però a mi és una novel·la que m'agrada molt, curta, simple, no sé, kafkiana, però doncs et fa pensar molt. Bueno, no, em sembla que no cal que digui res, o sigui, m'apunto. No, jo em semblaria realment greu que al final acabéssim deduint que el mecanoscrit és allò que ha de representar Pedrolo. Em sembla que no podem confondre el que hagi estat útil o no hagi estat útil en la introducció a la lectura amb aquesta mena d'intent que s'està fent de dir, home, doncs de tot Pedrolo, què seria l'obra potser més representativa, no? I crec que si al final és això, hauríem de deduir que totes aquestes 20.000 pàgines que el Pedrolo ha escrit no calia que l'hagués escrit perquè hagués pogut fer aquesta novel·la, que en el fons és una novel·la simple, amb una estructura absolutament convencional, molt alegòrica i dirigida, ens agradi o no ens agradi, a un públic
infantil i simple. Ell segur, o juvenil. Ell, quan en parlàvem l'any 73, em sembla recordar que no en parlava d'una novel·la adreçada als joves, em sembla recordar. Tenia clar que era una novel·la de ciència-ficció. Això sí. Això sí. Ara, a mi el que m'agradaria és que tingués raó el Toni i que al final poguéssim dir que allò que representa potser més el Pedrolo és el temps obert. Per què? Doncs perquè una de les coses que fa el Pedrolo és evolucionar la idea que ell té del que és una novel·la. Canvia al llarg del temps. I aquesta evolució afecta totes les parts de la novel·la. Aquest és un debat que hem tingut moltes vegades. Ell li dona un valor a l'estructura argumental convencional com si fos un fet natural. I no és un fet natural, respon a un moment determinat. I per tant, quan evoluciona la idea de novel·la, evoluciona també la idea del que és una estructura vàlida per una novel·la. I naturalment que Pedrolo no té cap interès a partir d'un moment determinat en construir uns grans artificis argumentals perquè allò és el que menys li interessa. El que li interessa és tenir un motor temàtic que l'empenyi, que el tiri endavant i que porti la novel·la cap a l'objectiu que ell té. No? Des d'un punt de vista d'estructura argumental, l'Ulisses del Joyce és una llauna increïble. No hi ha Déu que l'aguanti des del punt de vista de l'estructura argumental convencional. I així segurament doncs, podríem anar seguint. Les estructures argumentals de Follner no valen absolutament res. Des del punt de l'estructura argumental, el Rob Grillet fa pena i així successivament. Per tant, hauríem de buscar un títol que conciliés totes aquestes coses, perquè a mi em sembla que he dit aquest matí que en el primer Pedrolo encara hi ha un interès per unes certes estructures narratives del segle XIX que ell intenta barrejar-les o d'alguna manera en fi, conciliar-les amb coses del segle XX i que d'aquí sorgeix tota aquesta evolució que ell fa. A mi em sembla que això en el temps obert es dona d'una manera clara, perquè les estructures novel·lístiques, no argumentals, sinó novel·lístiques, el suport novel·lístic a partir del qual cada una de les novel·les està escrita, després queda anul·lat pel projecte global. I aquí jo diria que sí que hi ha tot Pedrolo. Aquí hi és tot. És a dir, hi ha el que li interessa del segle XIX, el que salva del segle XX i l'intent d'anar més enllà i de construir una cosa nova que probablement també té a veure amb la ciència-ficció, en aquest sentit, diguéssim, d'aniquilació del temps, perquè no són novel·les en paral·lel, no són novel·les que se substitueixin, sinó que és tot el que el Toni ens ha explicat aquest matí. Pel que fa al teatre, jo penso que seria Homes i no, des del meu punt de vista. Per què? Doncs, home, perquè el tema de la llibertat, que hi és a tot arreu, però aquí està explicat d'una manera molt clara, etc. El problema d'Homes i no, quan es va fer, i ara jo no l'he vist recentment, però quan es va fer i quan penso com es podria fer, són les reixes. O sigui, s'hauria de concebre una posta en escena que prescindís de les reixes, perquè si posem les reixes aleshores que ja l'hem cagada perquè la convertim en una obra semblant als Pastorets, diguéssim, no? Sobre la llibertat, però semblant als Pastorets. I per tant, bueno, si prescindim de les reixes, doncs probablement estem davant d'un text que és suggerent i que també representa, em sembla, bastant tot el teatre del Pedrolo. N'hi ha d'altres, però a mi, per exemple, ho comentàvem abans, Jordi, La nostra mort de cada dia, en el muntatge que va fer la Marta Gil, em va agradar molt perquè era lleuger, era divertit, i d'alguna manera és veritat que hi havia el personatge de l'avi, que potser estava exagerat, etc., però hi havia escenes molt aconseguides, com és el diàleg entre la noia i la mort. I el text resistia aquesta diferència d'actitud davant de la mort, de la noia que se n'enamora i de l'àvia que va dir no, no, jo no, i en aquest sentit doncs, l'obra també funcionava, però em sembla que és més, potser més rodona els Homes i no. Bueno, per tant, jo si s'hagués de votar votaria per la idea del Toni del temps obert. Sí, jo amb això d'Homes i no, de les reixes, sí que puc portar de primera mà
que hi havia un grup que va muntar el Masino. Jo vaig conèixer Pedrolo a casa seva perquè muntava el Masino. L'any 67 es van presentar a casa seva i volem fer això. I una cosa, comentant les coses escenogràfiques, va dir, home, diu, és que jo la meva idea, quan l'escrivia, seria que al final, quan arregla la cortina, les dues reixes del mig tombessin i esclafessin el no. Diu, passa, no em vaig atrevir allò, diu, perquè clar, si matem un actor cada representació, no surt a compte, no? Però ell, la seva idea era aquesta, que les reixes que separen les dues cambres laterals desapareguessin al moment que apareixen les reixes al final. I, però clar, és això que... Home, es va fer aquell muntatge a la universitat que era, en lloc de reixes, eren llums. Ja. Aquell muntatge es va fer... Ara hi ha milers de possibilitats. Sí. Aquest final canvia el sentit de l'obra. No, perquè quan mates el no, a darrere hi ha altres nos que estan tots llegint el butlletí. Nosaltres el vam fer el butlletí oficial de l'Estat. Diu, llegeix el diari, però amb vosaltres amb el boi. Molt boi. A la capella francesa va muntar. Però ell té idea aquesta que... Perquè aquelles desapareixen entre ells, Feda i la Sorna s'han de poder juntar. Perquè ha de poder continuar. Esclar, perquè s'hi juntin. Això. Llavors, en canvi, hi ha una altra reixa que empresonava aquell no, però al darrere hi ha més nos.